Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo. Molt bona vesprada, benvinguts al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, benvinguts a este partit. Ja han vist que estan ja presentant els jugadors del primer Units pel Bàsquet Gandia en aquest enfrontament entre el conjunt gandia i el club bàsquet il·licitano. Estem, com sempre, amb lo millor de cada casa, com dèiem. César Banyuls, bona vesprada. Hola, Marc, bona vesprada. En busca de la 11a victòria consecutiva avui. Sí, una victòria que ens fa falta perquè darrere ja tenim ahir Archena i Molina, però bueno, un rival que a priori és de la part baixa i es deu de guanyar, però no hem d'oblidar que és contra aquests partits quan un pot perdre la Lliga. Recordem que, per exemple, Gíria perd davant de l'Aldaia i el Sueca perd contra el darrer classificat, que era l'Eliar. És a dir, són partits on te relaxes, no estàs al màxim i avui dia no hi ha tanta diferència. Anem a veure com hi sent d'inici el partit. Veurem, efectivament, han d'eixir molt motivats. Nacho Mañó, bona vesprada. Molt bona vesprada, Marc. Damunt front a un il·licitano que no és el mateix il·licitano que en l'anada. Està molt més reforçat i ve damunt d'importants victòries. Sí, ara té 3 victòries sols, però ve d'una victòria directament i és com bé tu dius. Té ara diversos reforços que s'ha donat un impuls prou bo. Jo crec que és el que dius, César. N'hi ha que començar forts. Són uns partits importants, estos, que tu creus que eres superior, però has de demostrar-ho en pista tot. Pues que ho demostren en pista, el més important és que anem a contar-ho, com sempre, en rigorós directe a través de Telesafor, ja saben, en streaming, en telesafor.com, tot el que ocorrerà en aquest partit. Jo crec que, si vos sembla, podem anar a posar-nos ja en el nostre set habitual, en la zona que tenim preparada sempre per a poder no perdre'ns ni un sol detall de tot el que té que ocórrer en aquest autèntic partidàs. Autèntic partidàs que de segur anem a viure immediatament. Club Bàsquet Il·licitano, que ve de vèncer front al Begastri la setmana passada, que ve millorat respecte a l'equip en el que es van enfrontar a Elx en la tercera jornada de la competició lliguera, i equip que segur li posarà les coses complicades. Un primer Units pel Bàsquet Gandia que també hem de recalcar que ve de guanyar front a un Ontinyent que ens va posar les coses molt complicades. Semblava que això que no havia perdut ni un partit a casa era algo baladí, però allò que no s'havia enfrontat realment front als de dalt de la taula, i cert és que no s'ha enfrontat ni contra UCAM, ni contra Lucentum, ni contra Molina, ni contra el propi Units pel Bàsquet, i per això no havia perdut també ningú sol partit a casa, però el detall està en que li va posar les coses molt complicades al Preinveri Units pel Bàsquet Gandia. Avui, d'aconseguir la victòria, es aconseguiria la 11a victòria consecutiva. I he de dir-vos que tenim la dada que ens ha passat molt gustosament Raúl García, que ja saben que és el director de comunicació del club, i el rècord de victòries consecutives de l'Units pel Bàsquet Gandia és la temporada 15-16, amb 12 victòries. S'hauria de guanyar avui i s'hauria de guanyar contra Molina a domicili, que no fàcil. La farem avui, si és que és possible, i igualem ja les cosetes. Ara, i després, com tu dius, Molina ens toca fora de casa i serà un rival complicat. Clar, és un enfrontament que n'hi ha que fer fora, Múrcia, un desplaçament que ens queda complicat.
Efectivament, segurament el desplaçament més complicat. Mira, ahí tenen a la plana major del consistori Gandia, l'alcalde de la nostra ciutat, José Manuel Prieto, també amb una de les regidores de l'Ajuntament, acompanyat també de la presidenta i de directius del Units pel Bàsquet Gandia. Sempre intenten també estar propet del que passa a l'esport de la nostra ciutat, com han fet des de fa, bueno, des de fa prou de temps, la veritat. Bueno, un il·licitano que ve a este partit amb cares noves. Ens deien d'algunes de les incorporacions que tenen respecte a, com dèiem, al partit d'anada. Bueno, estem veient ja el quinteto. César, no sé si tens la dada de jugadors que arriben nous, entre ells crec que Calero, no? Bueno, jo el que tinc ganes de veure és a Calero, perquè és un jugador del que curiosament un amic meu d'Albacete en parla d'ell, diu, fija't molt en ell perquè és de la generació del seu fill, el seu fill està jugant a Tavernes Blanques per qüestió d'estudis, aquest ha anat a estudiar a Elx i ells, els dos s'han criat en l'Albacete. Bueno, anem a veure, és un licitano que, bueno, podem dir que han vingut jugadors nous, però ja sol és la presència física que tenim a la pista, ja ens dona una nota de que, pues bueno, és un equip que no té una gran presència física i que, per tant, bueno, tenim a Olu, que és un jugador molt atlètic. És el més alt, 1,95. Bueno, és un equip molt baixet, amb poca presència física. Justament són els equips que millor se mos donen per allò de que dominem la pintura i li donem un equilibri al joc que, bueno, que amb altres equips, com va passar el dia del Molina, que és l'única derrota que tenim, pues bueno, mos va frenar molt bé. Nosaltres, si la pilota no circula per els interiors, realment els nostres exteriors no són jugadors de crear-se els espais per si sols, i ahí és molt important. Jo suposo que la consigna serà el rodar molt la pilota i que entre dins, i Huit Terrades i Vera, pues jo penso que són dos jugadors que van obrir molta bretxa dins de la zona il·licitana. Un Vera que ja està pràcticament, o sense el pràcticament recuperat, un Joan que no l'hem vist al 100% des de la seva baixa abans de les vacances de Nadal, i que, bueno, a poc a poc jo crec que anirà entrant. La part positiva és que el que ha fet és traure el millor Javi Soler del que portem així. Comença el partit, llança, baló a l'aire, baló per aquí, baló per a l'il·licitano, la ganava Juan González que combinava amb Pablo Gómez que s'ho pensa tranquil·lament. Primera jugada del partit, primers segons, primers moviments de baló per al conjunt il·licità. És ara Daniel Núñez el que fa la seva internada. Sense fortuna, recuperava l'esfèric Destini Olu, però finalment és el primer Units pel Bàsquet Gandia el que acaba amb eixe rebot per a que Unai Zamora, combinant amb Alejandro Vera, inicialment era Joan Hernández, comença la primera opció d'atac del conjunt Gandia. És Alejandro Terrades, que ho intenta de dos, li ha fet una corbata al aro visitant, en este cas, i continua el marcador completament a 0 en els dos costats. És el conjunt il·licità, és Malik Kamal el que ho intentava. Sense fortuna també, baló de nou per a Joan Hernández, ahí el tenen, director d'orquestra d'este primer Units pel Bàsquet Gandia, Jovi Merencio, que s'adorm un poc en els llorers. No sé si... M'agraeixa... T'ha agradat? Sí, sí. Molt bona, molt bona. Clar, si és dormir en les laureles, sí, en valencià serà dormir-se en els llorers, no? Pues, si vols tu que sigui així, que sigui així. És una improvisació que està molt bé. És Joan Hernández. Joan Jovi de 3... I ferro i fora, baló per aquí, per a Unai Zamora, que recupera ràpidament, que alça el cap, que mira a veure quina és la millor combinació possible. I sempre sol ser Joan Hernández. Estem veient com impedeixen a Terrades que puga rebre amb facilitat, encara que ara, menejant-se per darrere la cistella, ha trobat l'espai, però ells ho tenen clar. La pilota no pot entrar dins. Tenen dos jugadors molt atlètics, però, evidentment, l'altura i el pes de Vera i Terrades s'ha d'imposar. Sí. Ara mateix ho hem vist, un moviment senzill, ocupant l'espai posterior de la cistella. Ahir han trobat a Alejandro Terrades, que ha forçat la falta. L'ha forçat, i hem vist en esta repetició magistral que ens envien els nostres companys realitzadors, José Luis Estrugo i Jordi Català, i ens encanta esta qualitat d'imatge. Ahir tenen el primer llançament, primer punt del primer Units pel Bàsquet Gandia, primer d'Alejandro Terrades. Ja tenim l'1 al lluminós. Silenci sepulcral al pavelló, segon llançament cap a dins.
Un Alejandro Terrades que també és dels jugadors més en forma a nivell de producció ofensiva. No hem d'oblidar que bueno, és un jugador que quan jugava en la seva època de més jove era molt anotador. Ara, evidentment, estem parlant d'un xoc més coral, on Alejandro Terrades és un més en la producció ofensiva, però bueno, ara és un dels jugadors, junt a Javi Soler, que més en forma està. Triple de Malik Kamal per a posar per davant el conjunt alacantí, el conjunt il·lícita. És ara moment de l'atac d'Alejandro Mesa. És Vera amb aquest joc interior combinant amb Unai Zamora de dos. Ah! Quasi. Que ràbia donen quan sembla que ja estan dins. Seguim Pablo Gómez. És Pablo Gómez, és el base d'este conjunt. I un Malik Kamal que ja ha notat el seu primer triple. Hem d'estar molt atents perquè és una de les seues facetes més importants. Sí. Ahir no es poden descuidar, perquè Malik Kamal, bueno, és un dels jugadors que ha arribat, com dèiem, ara fa sis partits, i com ja hem vist, pues, bueno, la seva presència és important. Quasi un 40% de 3 té d'acert en 3. Kamal. És un percentatge prou alt. Per a la Lliga, sí. Per a la Lliga, evidentment, sí, per a este nivell. Però la Lliga, Eva, acostumats a la resta, segurament siga el percentatge més alt que tinguem en el conjunt. Hem de veure'l en més partits, perquè en sis partits, a la millor, pues, la mitja està deformada i, clar, no és tan clarificadora. Al voltant d'uns 12 punts per partit, més o menys de mitja, que té Kamal, té 68 en sis partits, doncs ahí estarà. Primera falta d'Olu, que és important, un jugador molt important per a ells. Ahí estava, precisament... Estava atent ara Unai al baló que estava per ahí sol, per lo menos. És curiós, però aquestes faltes cada vegada se piten menys, no? Quan la pilota no va dalt del cap, moltes voltes, les mans dels... En la nostra època i en l'època d'altres, això era una falta claríssima. Avui en dia ja no és tant. Però estava... Quan dius època d'altres, a què et refereixes? Bueno, doncs pues que jo tinc una època i n'hi ha encara jugadors que tenen una època anterior. No sóc dels més veteranos en aquesta taula. No sé si tens veteranos. Ganes de presentar algú que està bueno, amb nosaltres. El tenim per així, sí. És un bueno, suposa que els youtubers i tota aquesta gent no el coneixeran, perquè ja té uns quants anys, però la persona que tenim així amb nosaltres, un convidat, però que, bueno, que ja no és convidat perquè és de Gandia, és un mes, és un ciutat de Gandia, és Manel Bosch. Manel Bosch, n'hi havia dos. Este és el veterà, el que jugava de base. El que va ser, interrompirem perquè acaben de pitar una antiesportiva. Antiesportiva en el triple. Sí. En un triple, sí. Bueno, la donen de dos. Antiesportiva. De dos. La donen de dos. Pues bueno, continuarem. Com és una cosa dolenta, no anem a retransmitir-la massa. Bueno, com no dèiem, sí. Este Manel Bosch és el que jugava de base, el que va ser, si no recorde mal, a l'europeu del 74 júnior declarat millor jugador d'Europa. Ojo, estem parlant que allí estava jugant, se'n recordeu de Tachenko? Clar. Doncs Manel Bosch, en Espanya, li va guanyar a l'equip de Tachenko. Van jugar la final. Jo crec que aquesta final, contra Iugoslàvia, en Andy Nego per allà també, que era un jugador que va jugar a Espanya a la CB. Aquesta final, ahir no li va quedar massa bon gust de boca, perquè, bueno, alguna acció que altra... dels jugoslaus i errada nostra, pues, bueno, va precipitar la derrota. Però bueno, van fer un gran campionat i estem parlant d'un Manel Bosch que ha jugat en el Joventut, que s'ha criat en la penya, per tant, per a mi és Déu, perquè la penya és el meu equip, que ha jugat al Caixa Saragossa, campió de la Lliga ACB, bueno, no es deia ACB en aquella època, dos copes del rei. I bueno, Manel, si me deixes algo ja ho dius tu, que pareix que sigui jo el teu representant. El representant. I tu no estàs per a jugar, que jo sàpiga. No, ja no. Bona tarda, primer. Ja, per jugar, no, però per veure bàsquet i passar i disfrutar un bon rato, encara estem. Manel, la veritat que és un plaer que estigues avui amb nosaltres, així a aquesta retransmissió. No sé si segueixes habitualment el dia a dia o els partits de l'Unis pel Bàsquet. Abans he comentat amb César que visquera a Eivissa, tenia la sort de poder agafar i veure algun partit. I la veritat és aquesta, que m'ha sorprès l'equip comparant amb uns altres anys i tot això. Sí que he seguit, però no tot sovint que podria. Com ha canviat el bàsquet de la seva època al bàsquet actual?
Ha canviat. M'imagino que són dos esports quasi diferents o no? El que passa és que físicament no té, no té comparació. Ara el jugador es cuida molt més. Hi ha més... La professionalitat que hi ha ara no existia abans. Vull dir, era una professionalitat que tenia més de cada un. Sí. Vull dir, ara no, ara està tot molt més controlat. Tot més... I llavors doncs, la diferència és evident. Hem d'oblidar, César, que ho fes menció, que estem parlant d'una persona que ha guanyat un parell, no?, de lligues ACB. No, ha guanyat una lliga, no di ACB encara, perquè l'ACB troba que és a partir del 84, no ho sé, però dos copes del rei. Una que no li la perdone, perquè la guanya estant en el Caixa Aragosa al Barça i fent un partidat. Quin any va ser aquell any? Recordeu? 83, 84... 84. 84. Era l'any de les Olimpiades de Los Ángeles, vull dir, que li la guanya al Barça està Gent, Sibilio, Epi, Solozábal... I el cabronet este, amic meu, li dona 8 assistències a Kevin Magui en eixa final i no li ho perdona, que no? Bueno, jo ho perdono tot. Però que... Però... Una cosa, per guanyar necessites... Tenir una gent confiant en ella. Nosaltres sabíem que teníem un gran jugador. I... Kevin Magui era un crac, eh? I llavors us vam aprofitar d'ell. Pues Manel Bosch té la llibertat completa i total d'agafar el micro quan vostè vulga i mencionar el que vostè vulga en qualsevol moment. Moltes gràcies, però si dius vostè no parlaré cap. Vale, pues... pues tens la llibertat que quan tu vulgues per a fer menció del que consideres. Moltes gràcies. Jo sé que vosaltres, per exemple, Manel, que estareu buscant un piso per Gandia. Que jo ho sé. Bueno, no sé si Manel està molt caro. És per introduir un poc la situació. És que, ojito, que a partir de 99.000 euros tens àtics i vivendes al centre de Gandia. És que sembla que està pujant tot tant. Pues no està pujant per què? Perquè tens el Grupo Collado Construcción que està fent una promoció en el carrer Alfaro, número 30, des de 99.000 euros, amb cotxera, garage, podem dir-li, si voleu, i trastero incluís 3 habitacions, 2 banys, 100 metres quadrats, àtics de 160 metres, una autèntica locura, carrer Alfaro, al costat del centre, bueno, és que és centre ja, i sols a partir de 99.000 euros. Poden cridar al número que tenen les seves pantalles, 962057549. Bueno, doncs, mentre parlàvem amb Manel Bosch, clar, estan tan a gust que no hem vist que van 3 a 6, que està... No estem dominant res. Exacte. L'inici està seguint fluixent, no? Ells, sort que hem tingut, que no estan tampoc anotant una gran quantitat de punts, però no estem agafant res el partit, no estem clavant els balons, som toc en molts moments, ells estan intentant córrer i no arribem a parar en el ritme que a vosaltres ens convé. 5 minuts de partit, tan sols 3 punts de l'Units pel Bàsquet. Bueno, també diré que tan sols 6 de l'Illicitano, no? Clar, però... és això. Però, vull dir, dia per ara, molt poc anotador, César. Bueno, nosaltres, si entrem en el joc del Licitano de fer això un correcarrer, ja ens va passar el darrer partit contra la Lucentum. No som aquest tipus d'equip. Som un equip més d'anar a buscar l'atac posicional, més d'anar a buscar el pas interior per desbordar ahir a partir d'ahir obtindre les avantatges. Ara mateixa... pues no estem trobant això. I sols hem pogut anotar de tir lliure. Hem de canviar eixa dinàmica, sobretot per a marcar ritme, per a controlar el tempo del partit, que tant se diu, que sol controlar-se pues, en percentatges de tir, en rebot. Ahí és on hem d'anar, no? I ara mateix pues, no és el cas. Bueno, 5-8 anotava el Licitano per posar-se 2 punts amunt encara en la... En este lluminós és Alejandro Terrades amb Joan Hernández que llança de 2. Ferro i fora, però recupera ahí mateix el baló. 14 segons més per a Terrades en este cas. Reclamava una possible falta durant el llançament. Molt fluixeta, podríem dir. Sí. I hem vist que ha entrat Javi Soler per hobby, i entrarà ara Liam i Requena. Veurem, per donar-li un poc més d'intensitat, més fluïdès. Pablo Gómez, que ho intentava, rebotejava. Unai Zamora, ràpid, intentant que el ritme del joc siga més alt del que tenen ara mateix els jugadors il·licitants. Zamora de 3, cap a dins! Triple d'Unai Zamora per a igualar el lluminós, posar empat a 8.
i esperar a que es comenci un nou partit quan queden 3:50 d'aquest primer període al pavelló municipal del poliesportiu de Gandia. És curiós, però és la primera cistella de joc després de 6 minuts. I ha sigut un triple d'un jugador que no és que tire mal, però que evidentment no és... exactament, no és pel que es caracteritza. És Javi Soler... Ahí son pasos. Bueno, pero hem de insistir en esos pilotes a Vera, perquè com podem observar amb la corpulència que té, dins no van a ser capaç de parar-lo. Ara superior. Ha hagut una acció desafortunada amb eixes passes, però considere que bueno, hem d'insistir i bueno, ara amb l'entrada de Liam anem a jugar bueno, adaptar-nos un poc a lo que és el il·licitano, perquè ells estan jugant pràcticament sense referència interior, sols amb un jugador, i clar, això també ha fet que en defensa tingueren problemes d'ajust. Ahí está, en este cas, Jesús Calero, parlàvem abans d'ell també. Sí. Jordi Albacete. Combinant amb Espinosa, que és el que ho intenta, però no anota, i valor per aquí. De nou per a Unai Zamora, que està molt atent en el rebot defensiu. És ara Alejandro Requena, molt ràpid amb Vera. Bé, però n'hi ha que seguir el que ha dit César. Seran dos tirs, seran dos tirs, perquè ells estan en bonus. Sí, ja estan. Ah, vale. No havia vist el bonus, dic, no entenc que els dos tirs. Val, sí, estan en bonus. No els havia vist. 3 minuts resten d'aquest primer període. 8-8. Sols una cistella de joc. Un triple d'Unai Zamora, com dèiem. Però que per ara, bueno, sembla que també la faceta anotadora del conjunt il·licità tampoc és que siga per ara, parlem de per ara, un dels grans forts d'este conjunt. Dins del que cap és la sort que estem tinguent ara mateix. Anava a dir verd i blanc, però no sé jo si avui no venen així, no? Però en ells tot és verd i blanc, no? Anotava el primer. Alejandro Vera Peiró. No diguem mai el segon cognom, i ell se'l posa a la samarreta perquè no l'oblidem, eh? Ahí està el segon llançament. Entra i posa per primera vegada els dobles dígits en el lluminós 10-8. I porta 4-4 en tirs lliures, ara, a veure. Ahí tenen el conjunt il·licità. És ara mateixa el jugador Taya Niang, ràpidament. Amb Borja García. Li ha guanyat l'esquena. Per sumar el més dos. Li ha guanyat l'esquena, Liam, estàvem comentant. Quin passe de Soler, més poc ortodoxe, però amb bon destí. Per a que Requena li faci el mareig de la seva vida, Pablo Gómez. Ahí podem fer mal, n'hi ha un desajust, perquè Gómez és un jugador molt baixet i, evidentment, penetrant o clavant-li... Inclús, de vegades, nosaltres ho utilitzàvem molt en l'època de Zach Morris de 3, quan tenia superioritat física, buscar-lo en accions de poste. Ara mateix, mireu Liam amb Gómez, n'hi ha un desajust. Liam pot portar-lo, encara que ara està més en posicions... Estem jugant en una referència interior, soles. Com si fos el 4, ell, ara. Sí, bueno, realment estem jugant sense 4, no? Està soles. Estem adaptats un poc a lo que... Però està demanant l'aig. Això que acabem de veure. Però estava mal guanyant, no havia guanyat bé la posició. Ara està guanyant la B. Ahí, ja està. Vale, ja està. Ahí está Liam intentando, ya no tanto. Bona lectura del xoc. Intentando y conseguindo 14-10 del primer y en busca de la onzena victòria consecutiva. Queda 1 minut 40 segons de període, perdó, de quart. Fins i tot encara que no haver acabat en anotació, és tan important que claven la pilota en eixe desajust, perquè en cas que l'equip a la cantí es tanque, anem a tindre opcions i espais per a tirar. Exacte, tens opcions de fora, tranquil·lament, per a deixar. Sumava una nova cistella el club bàsquet il·licitano. 1-23, Borja Soriano, ràpidament amb Requena, que està més àgil que pràcticament mai en el temps que porta així el primeni, combinant amb un Javi Soler estel·lar, que recordem va fer 27 punts en l'últim partit front a l'Ontinyent. Segona vegada. Ràpidament per a Unai, molt ben vist. Molt ben vist. Ara està llegint-se bé, clar, hem d'aprofitar aquestes circumstàncies. Últim minut. Últim minut d'este partit, d'este quart. Ben tocada per Alejandro Requena. Hi ha una cosa que a mi m'agrada molt,
i que tenim en prous empreses de la comarca de la Safor, com és el cas d'Alpesa. Deixeu-me que vos faci així un apunt. I és que les empreses aposten per l'esport. M'encanta. I Alpesa, que està, ja saben, en Tavernes de la Valldigna, aposta molt per l'esport. És patrocinador del Club Bàsquet Tavernes Femení, és patrocinador de l'Atletisme Gandia, és patrocinador de la Unió Esportiva Tavernes i, a part, fa els millors palets i més sostenibles que es poden trobar. Alpesa en Tavernes, una gran empresa, per cert. Javi Soler! Oh, ahí sí, rapidet, rapidet, i sense perdre temps. I aquest desajust defensiu, no havíem vist que estava completament sol. Borja García, ningú el marcava a Borja García, i el passe ràpid ha provocat aquesta cistella. Bueno, a mi és de veres que hem fet una millor lectura ofensiva, però és de veres que el desajust també s'està provocant en la nostra defensa. Varios despistes i diverses opcions de clares de canasta de l'equip il·licità. Per tant, dues cares de la mateixa moneda. Millor la lectura als darrers minuts en atac, però en defensa ens han arribat fins al cor de la zona diverses voltes. Borja Soriano, que si ja en Vera diem que havia superioritat física, en Borja Soriano encara s'augmenta. Dos llançaments per a Soriano, el pívot, el jugador més alt del primer, no? Perquè està per damunt de Rafa i de Vera. I per tant del partit. I per tant, efectivament, i per tant del partit. Tenen un parell de jugadors de 2 metres, els il·licitants, però... No sé si eren 2 metres sobre el paper, però sobre la canxa... Anava a dir-te. No n'hi ha cap jugador de 2 metres. Sí que és de veres que ens passen, en les estadístiques posen que tant Taya Niang com Precious Uzamare tenen 2-0-0, però així tenim just ara mateix davant a Taya Niang. Davant de Borja. Just davant de la costa de Borja. 2 metres, jo... Bueno, pot ser, perquè Borja estarà en 2-10 més o menys, no? No arriba, 2-8. 2-6. Pues pot ser, que estiguen 2 metres... Talla n'hi ha, eh? Ara ja si fem falta són 2 tirs. Aquesta era l'última que podíem fer. Bueno, ahí está. Juan llança ràpidament per intentar completar el temps sense que finalitzi. I acaba el primer quart, 20-16. Bueno, no està mal, sobretot per al que hem vist. Recordeu que quan portàvem... 3-6. Quasi 6 minuts de partit, sols portàvem 3 punts. No, la primera cistella en joc. Nostre és un triple d'Unai, que ho hem dit, 6 minuts complits. Per tant, això dona una mostra de que, bueno, ens ha costat entrar, ara l'ambient és més gelat, l'equip, és de veres que també ens va passar un poc el mateix contra un equip que corria molt i un poc alocat, com el Lucentum, avui és el mateix cas. Ells tenen que jugar d'alguna manera als seus desajustos, de jugadors més baixers però jugadors més ràpids. Bueno, hem de portar el partit a el que ens interessa, no? Domar-lo un poc, llevar-li aquesta xispa que tenen ara mateix d'eixida els jugadors il·licitants. Jo penso que hem insistit, no? Hem insistit i al final hem trobat ofensivament les avantatges. Falta que defensivament també sapiguem ajustar i, clar, de vegades no és fàcil quan estan jugadors en plenitud de condicions físiques i hem de veure com va el devindre del partit i si espero jo que el licitano no sigui capaç de mantindre aquest ritme. Ahí està, efectivament. I una de les parts que jo crec que han de tindre molt en compte també els jugadors del Units pel Bàsquet és que avui el pavelló, que sempre parlem que és un pavelló que dona calor, que està damunt dels jugadors, avui està més callat. Jo crec que tenim al voltant de les 400 persones, ahir tenen... Bueno, aquesta zona sempre està plena. Ahir sempre està plena. Està així. Però avui estan al voltant de les 400. El fred afecta a l'assistència de públic, no pot ser d'una altra forma. En aquesta zona sí que veiem massa calves, com sol dir-se. No persones sense pèl, sinó zones sense persones. Nacho, és que t'estàs riguent. Sí, sí, no va. Però, per exemple, si no n'hi ha ni un, així que perfecte. I...
No, però és de veres que tenim una assistència baixeta. Estàvem al voltant de les 500 persones de mitja, jo crec. L'altre dia crec que hi havia més de 600 persones. Sí, sí. No, parlava de la mitja de la temporada, estarem en les 500, jo crec, per ahí, no? Fa, la veritat, que una vesprada molt desangelada, no? Estem en el cor de l'hivern. Sí, estem en el cor de l'hivern. I encara que sigui, això és un pavelló tancat i pots vindre amb la família i estar bé, no? Hem de, d'alguna manera, fer que la gent vinga, perquè és molt necessari. Este pavelló, este club, sempre s'ha distingit per tindre una pressió afegida que fa que arribar, pues, i fins i tot els àrbitres, segons es comenten alguns, pues, prenguin decisions, potser, més casolanes. La fase d'ascens no va passant, eh? En esta fase d'ascens no, en alguna altra... Requena de 3. Són passes. Passes, sí, sí. Que llàstima, perquè sí que havia entrat. En esta fase jo mai oblidaré el cabreig monumental de Pau Fuster. Pensava que anaves a dir-ho, sí, sí. El recordeu, no? Contra Baskonia. Contra Baskonia, en el moment... Ostres, que li van tindre que quasi llevar el micro. Sí, sí, li van dir, deixa el micro. Ostres, quin cabreig es va pillar. Bueno, vale, va. Mala assistència del licitano per a que Borja Soriano recupere ràpidament per a Javi Soler. Javi Soler, que puja ràpid amb el Requena. Què tal la confiança del no triple d'abans? És Rafa Llopis, tablero i dins. Ben aplaudit per part de la banqueta del Units pel Bàsquet. I hem fet ja la primera també opció de valor interior. Ben jugat, ara n'hi ha que el que estava dient César abans, controlar el tempo del partit. El nostre, el que ens interessa, i ara ells, és un equip que és molt ràpid. Estem mirant que acaben prou ràpid, ara mateix no, però és, mira, Justetet, volia dir-ho abans, és el segon equip que més triples tira de la Lliga. Pues ahí estava Juan González per anotar un nou triple. Bueno, és normal que amb ells alçada la seva virtut de córrer i tirar. Sí, evidentment, el joc interior... Exacte, poc de temps, explotar, ràpid... Però clar, n'hi ha que parar estos moments, estos arreons d'ells. Sí, ja hem dit en la prèvia que estos partits són els que... Es trampa. Bueno, mira, va. Te poden passar factura en una lliga, no? Per això, sí. Bueno, la característica del nostre equip és que és el més regular. Jo estic convençut que en una lliga el que es premia és la regularitat. Pots tenir algun mal dia, però l'equip en general és un equip que sempre troba... dos, tres jugadors que estan molt posats i això és molt una lliga tan llarga. És Soler, perdó, Soler amb Llopis. Llopis ràpidament amb Requena, molt actiu des que ha entrat al parquet del pavelló municipal. Ai. Se li escapa el baló a Borja. Sí, després s'ha quedat es en el queixa... braç. S'ha quedat en el braç i li ha fet falta. No ha sigut volent, però estava en el braç ahí. Cara enfadada d'Alejandro Mesa, veiem ara mateix amb eixa errada de Borja Soriano. I se senta un poc resignat per la situació. És Calero. Calero que puja a l'esfèric, Calero que dirigeix este Illicitano en este moment. Tenia una bona assistència amb Borja, finalment serà Tayan Young, però manté el valor Calero, que combina amb Juan González. Juan González, que ja ens ha fet l'últim triple. És Tayan Young, el que amaga en el llançament de 3, finalment el tira. I agüita Cantarina allò de se marxó des de la penya del Bigotet, molt ràpid. Alejandro Requena, vale, amb Maguir, que este amb Borja. I 2-1. Ben corregut. Després no n'hi havia opció perquè era un passe que estava ja trastraviat. Si eix un poquet, Borja arriba dins, perfecte. Valor interior. 2-1, però amb Borja Soriano, que no podia haver fet millor jugada també i haver tret més petroli d'esta situació. Ahí tenen el passe de Liam per a que... Mira com celebra Borja Soriano amb eixa ràbia. Força. Serà llançament de tir lliure de Soriano. I no entra. Ha saltat massa ràpid Rafa Llopis. I acaba rebotejant l'Illicitano. És Calero. Calero amb Juan González. Juan González, que té per davant a Javi Soler. El bloqueja. De nou Calero. De nou Juan González, perdó. Xuan, precisament amb Calero. Calero, que té qualitat des de l'exterior. Ferro i fora, valor per aquí, per a Tayan Young. Tayan Young, que entra molt ràpidament amb Borja. Borja García. Ahí estava de nou amagant Calero. Llança Juan González de 3. I de nou cap a dins, dos seguits de Juan González. Dos seguits de Juan González. Molt ràpid, Requena, per a què? Per a... Dos llançaments de tir lliure.
Què està semblant este primer ni ara mateix, César? No, no, estava pensant més en el Ilicitano, en Jesús Calero, l'acció de crossover que ha fet de bota i davant de Requena. M'està agradant l'actitud que tenen, no? És un equip, pues, això, que explota les seues virtuts, va penúltim a la classificació, però és correcte. Vull dir, quan un equip explota les seues virtuts, pues, evidentment no li pots demanar més, no? I és això el que estava fixant-me, més que en la lectura de lo que està fent ara mateix el Proinveni, que jo pense que a la llarga serà molt complicat que l'equip del Licitano puga parar aquesta superioritat física. Evidentment ara estan aguantant-se al partit amb aquests triples, ja ne porten tres i, uno que estava, i un quart que li van donar de dos, però era un tir exterior llarg. I bueno, anem a veure ara també l'entrada de Marc, que és un jugador que li pot anar bé aquest partit, perquè ell en ritmes alts està més a gust. Anem a veure, és Nyong molt ràpid jugant al joc exterior, és precisament Jesús Calero. Calero en Juan en Calero, és ell, Jesús, el que intenta dirigir un poc el joc des de fora. Juan, que té confiança de sobre, que n'ha notat dos seguits, però este no. I és Rodilla el que puja a l'esfera i cull. S'ha tropeçat l'àrbitre d'este partit. Li demana disculpes, Liam. Així volant, eh? Sí, sí. Sí. La caiguda ha sigut bona, eh? Pobre. S'ha fet mal, però no hi ha problema, s'ha recuperat molt ràpidament. Així no te fas mal perquè és un parquet amb càmera. No? Exacte. Mal te fas ahí baix, on jugàvem. Baix sí que fa mal. Del Vietnam. Sí. Ahí. Rafa Llopis ràpidament se li escapa de les mans. Butter Hans. Manos de mantequilla. Pues sí, mai millor dit. Merda. Estan discutint a veure de qui és fora. Jo crec que la tirava... Semblava que se li escapava Llopis, no? Jo penso que Rafa també, sí. I així no és. I demana't és mort el Ilicitano. Demana't és mort Diego Jaén. No, se ho ha agarrat en filosofia, eh? Sí, està riguent-se, eh? Li està dient, no, no passa res, estic bé, no em preocupeu, bonica. Bueno, pues 26-22, que... Queden 6:35. Bueno, i estem ja... Avui quin dia és, exactament? 28 de gener. Queda més i mig per a falles. Més i mig per... Perquè... No, no, però ja no més i mig per a falles. El dissabte que ve és la crida. I ja saben que ja comença a tocar anar provant-se els últims moments. Doncs mira, si vols un can-can o una... Com és en agua en valencià? No ho sé. Bueno, doncs un can-can o una en agua. La millor opció que tens a Gandia és a Tavernes, perdó, és anar al carrer Calvari, perquè en la llar del Fil tenen pues els millors cancans i les millors en aigües, vaig a dir, sempre innovant, però sense perdre eixa mirada a la tradició. 962-82-22-13, ahir tenen tota la informació, en Tavernes de la Vall d'Igna. La llar del Fil, m'agrada el nom, la llar del Fil. Bonica, m'ha agradat el nom. Bueno, ahí están, ixa pinya del Units pel Bàsquet Gandia. La música dels temps morts, que no sé si encara la seleccionen els jugadors. Sí, no? La seleccionen els jugadors. No, no, que està molt bé. Sí, a mi m'agrada. It's my life. Podríem posar coses molt pitjors. I esta està superbé. Bueno, ahí está, Calero. Tu imagina't que comença a sonar Shakira ara, saps? Uf. Podria ser. Bueno, podria passar. Podria ser. Que no vull parlar jo ara. És Calero en Juan en Calero. De nou Juan González, confiança en llançament exterior. Amaga perquè saben que és capaç de tirar. Liam McGuire que el tapa per davant. Aigüeta i finalitza la possessió. Finalitza la possessió. Clar, que en este 26-22 ara mateix, a falta de 6 minuts per a la mitja part, s'ha maquillat un poc el lluminós, encara que la cosa... Sí. Bueno, però ara ja, portant 14 minuts, ja estem veient els punts forts, no? Sobretot quan Juan Gómez està en pista i és la referència ofensiva, el tir de 3, sobretot, és on està més segur, de fet. Fins i tot parlant de Kamal, però Juan Gómez és un jugador que està encara més a prop del 40% i tirant prou més tirs que Kamal. Aleshores, Juan González. Sí, Juan González.
És important que no veig a Cistella perquè és el jugador que més ara mateix està provocant problemes a la defensa del Provinvent. 38-9, llançament de 3. Té quasi un 39%, sí. Sí, prou d'un 39. Ahí estava, molt bé, Liam McGirk. Reclamava una possible falta per al 2-1, però no ha sigut així. I anota aixòs dos punts per a posar el 28-22. 5 minuts per a la mitja part. Igualem la màxima, no? Ja l'hem tinguda dos voltes. A veure si som capaços d'allargar aquesta màxima de 6 punts. Bona defensa de Liam, molt bé. Estava precisament Malik Kamal. En Kamal té menys problemes que en Gómez. És un altre perfil de jugador. I, bueno, ahir ha pogut parar-lo millor. Ahí tenen a Liam McGirk, jugador de Manchester. Del 2002, si no recordo mal. I que jo continuï dient que es diu aixina per l'Oasis. Ho direm tot. Si no recordo mal, crec que... Bueno, d'Elx, s'ha criat en Elx. Efectivament. Ahí estava el llançament de Niang, que no tocava ni aro. Bueno, ha considerat l'àrbitre que havia tocat en el suport i, per tant, tot i que havia una opció de contraatac, l'ha tallada per això, el tocar suport. Es valor per a l'equip, per al defensiu. Bueno, pues ahí está Jovi Merencio, amb Alejandro Terrades amb Marc Rodilla. Marc Rodilla, que ha d'aprofitar, com no, els minuts que li dona Alejandro Mesas, Liam de dos, ja, pues ja. Puja més 8, la diferència ho dies fa un moment, César. Ja han trencat i se... La barrera dels 6. La barrereta. Ara és la barrera dels 8. Sí. Marc Rodilla per davant de Calero. Ara és valor per a Juan. Este és el jugador que sempre canalitza els tirs finals. Aquesta qualitat en el llançament exterior és el que, bueno, el que li dona ese plus al Licitano. Falta claríssim. Falta clara, molt clara. Ha anat directament a agafar-li la mà. Al límit de l'antiesportiva. Ahí està Malik Kamal, que és el que li ha fet la falta a Liam. No portarà moltes, no? La primera, és la primera. La primera, sí. Llançarà Liam McGirk. Doble llançament per augmentar la diferència. La màxima diferència en este lluminós. Esperem que sí, que s'augmenti fins als 10 punts. Ahí està Liam, la repetició de la jugada. Ahí està. Anava a dir-te. Calero, jo crec que la falta... O sigui, abans ja Calero ja li havia fet falta. És que, bueno... No sé a qui li la donen. El reglament, com així n'hi ha tants en Euroliga, en ACB, són diferents, però jo t'asseguro que aquesta falta és antiesportiva per la segona acció. La de Kamal. Sí, no, per la segona acció, clar, que ja ha pitat l'àrbitre. Clar. Bueno, anota el primer, 31-22, més 9 per a l'Units pel bàsquet. Segon llançament de Liam... Cap a dins, 32-22, més 10. S'augmenta la distància, dobles dígits en la diferència en el lluminós entre el primer Unix pel bàsquet Gandia i el club bàsquet Ilicitano. Ahí està Juan Gómez, Gómez. És Pablo que ho intenta per ell mateixa. Té a diversos jugadors amb opció d'assistència, però finalment el llançament de 3 que reboteja Alejandro Vera després de que toque el ferro. I valor per aquí, per a Marc Rodilla. I la demana Jovi ràpidament amb Terrades. Terrades demostrant la superioritat. I serà de nou un llançament. De nou llançament de tir lliure. Tenim un analista, vaig a contar-vos. Tenim un analista en la cabina de realització que em diu avui molt bon encert en el llançament de tir lliure. Molt bé, Jordi, estàs a tope. Però bé que un tir lliure falla soles. Jordi Català, està molt atent i això és molt bona senyal. Que ens passen una xulla... Ara veuràs. Ens passen una xulla que ens diuen... Jo havia dit 15-16, no, és 14-15. 12 victòries consecutives, evidentment amb Víctor Rubio com a entrenador, i és la ratxa més llarga de victòries consecutives del Units pel bàsquet Gandia. De l'Units pel bàsquet Gandia. Sí, sí. Que quede clar. I 14-15, de guanyar avui es posarien en 11, però clar, la cosa es complicaria perquè has d'encara viatjar a Molina, que per cert, els que estan sentint-nos,
que van a posar un autobús des del club. 15 eurets, és que han pujat l'entrada des de Molina. 15 eurets té la culpa, 21 places en l'autobús i damunt, en lo guai que t'ho passes, si, sobretot si guanyes, tornant a més jugadors en l'autobús, pues endavant. I si no eres fallero més encara, perquè damunt el dissabte és la crida. Ahí està, el il·licitano. Ràpidament, amb Destini Olu, que este sí que anota, 34-24 i més 10. És Marc, que avui està disposant de prous minuts en este segon quart. Combinant amb Unai Zamora, este amb Alejandro Vera, Alejandro Vera amb Jovi Merencio, este Unai Zamora. Unai Zamora calça el cap, que veu de nou a Jovi, de Jovi de nou. Tuya mía, mía, tuya, tuya mía, però finalment no encerta. Baló per a Olu. Aquesta acció que acaba de fer ara Unai, que ja hem fet més voltes, és el tall del 3 sobre el poste baix, sí, sobre el pal baix. Era la que comentava jo que gastàvem en l'època de Zach Morley, sí, amb molta efectivitat i, bueno, i que és una opció ofensiva que Liam i Unai en esta Lliga EVA poden treure-li rasquit. Bueno, temps mort. Recordem It's my life, de nou. Otra vegada. Esta. Recordem que si tenen ganes de canviar-se de pis, si tenen ganes de buscar-se una propietat, d'invertir en una propietat, ho tenen més fàcil que mai, perquè en Construcciones del Grupo Collado tens una promoció de viviendes i d'àtics al carrer Alfaro, número 30, des de 99.000 eurets. Bueno, eurets, anem a veure, que tens que tindre-los. Però 90.000 euros. I són viviendes i àtics que estan superbé, perquè tenen 3 habitacions, 2 banys, més de 100 metres quadrats, i els àtics arriben a 160. Ojito, perquè ara l'àtic, tindre un àtic en Gandia, és dir, ojito, que este... Tiene poderío. 962057549 és el telèfon al que tenen que cridar per a que en Grupo Collado vos ensenyen els pisos que tenen al carrer Alfaro. Un carrer Alfaro, per cert, que està al costat del centre. No sé si saben, però està paral·lelo a l'avinguda d'Alacant. Està propet, està propet, sí. Ho tenen ahí. Poden passar-se per la ràdio, si volen, tots els dies en 3 minuts. En Ràdio Gandia. I també recordar, és que hem d'agrair a les empreses que estan sempre al costat de l'esport. Ho dèiem abans, el PESA, que té uns palets que són brutals, són de cartó, en lloc de ser de madera, són de cartó, els palets. L'empresa Upalet. Els han donat un premi a la innovació per aquest motiu. I damunt són premi Grupo Radio Gandia a la innovació en este 2022. I, bueno, pues el PESA, que està sempre del costat de l'esport, apoyant, per cert, al club bàsquet Tavernes Femení Sènior, que estan on fire. Van perdre la setmana passada contra el Dénia i era la primera derrota en no sé quants partits. Jo ara que parles d'empreses de Tavernes, jo recordo en el bàsquet gandià una empresa de Tavernes que patrocinava en aquella època el Club Baloncesto Gandia, que era Asfaltos Chova, també una empresa d'allí. Que fa anys, també, eh? Sí, pues... Que bo, cada un conta el que té. No ho dia per ahir. No anava per ahir, justament ara. Justament ara. A tres vegades pot ser que sí que faci això, però ara de veres que no. Un any de tres, cap a dins! Triple, triple, triple d'Unai Zamora, que ja en porta dos. Per a no ser la seva especialitat, està molt bé Unai Zamora avui, 37-26. No és la seva especialitat, però ha de ser-ho, perquè vull dir, és un jugador que ha de ser un 3. Un dia és 3, a banda de jugar els uns contra uns, també han de tirar bé, no és com abans. No? El bàsquet modern ha canviat també, en el que el tir exterior forma part molt important del joc. Bueno, pues ara és Marc Rodilla jugant amb Vera i utilitzant aquest físic espectacular de Vera. Mare meua, com li ho ha fet a Olu. Ahí està Alejandro Vera. Per cert, ha dirigit un curt, el teniu en Twitter, podeu veure-lo, està molt bé. El vaig veure. Està bé, eh? Aquí, Alejandro? Alejandro Vera. Sí. Molt bé, molt bé. Bueno, és... En este cas, Pablo Gómez, el que anota de dos. Tuya mía, toma bueno, i daca. I ara entendreu... perquè un jugador com Pablo Gómez amb aquesta alçada està jugant en aquest equip. És un jugador molt efectiu ofensivament i que sap explotar el que dèiem, al màxim les seues virtuts. I això fa que l'il·licitano sigui un equip molt correcte. Per cert, em diuen que en aguas és sin aguas.
m'han corregit a través de les xarxes d'Instagram i són sinagües. Moltes gràcies. Gràcies, Abraham. Anava a pitar-la en atac. Anaves a pitar-la en atac. Pareixia. Salva talents, també. Ai, està ben atent. El putxero, si sap. Ahí está. Que digo, hombre, clar que fa temps, com que César ja té una edat. Posa, però, escolta, però salva, ell va davant de mi, Diu, molt bé. Que no traga pit, Diu, no tants com jo, però té moltes batalles que contar. Salva talents, una abraçada. 39-30. S'han arrimat un poc en el lluminós. Mira, ahí tenen eixa... Jo crec que intentava també, en este cas Hobby, intentar que li pitaren una falta en atac, però evidentment el moviment del propi Hobby impedia eixa opció. I ara un altre atac de Terrades. I ara esta vegada sí, atac de Terrades. Bueno, reclamen des del pavelló, consideren que no està encertat l'àrbitre en este cas, que ha sigut la que ha pres la decisió, ha sigut l'àrbitre. Ah, com estaven... Sí, però és que l'anterior, l'àrbitre anava assenyalant-la en atac, però s'ha tallat. Ara li han dit al banquillo, a la banqueta de l'Unix pel bàsquet, que està avisat de tècnica. No n'hi ha que protestar-li. Bueno, pues... Això sí que ho sabem fer, disparar ràpid. Han avisat. Disparar ràpid les tècniques és especialitat de la casa. Pablo Gómez. Llançament de 3 de Daniel Núñez per a sumar un més 3 i arrimar-se en excés. Sí. 39-33. I tornem a 6 punts, que és un poc la mitjana de l'avantatge que estem tenint en esta primera meitat. Veiem un Pablo Gómez que és molt intens en el valor i està agarrant a Terrades, fent-li falta. Estaven deixant-li... Escolta'm, no se li ha notat ara, justament ara, a Joan Hernández, un poc de falta de confiança per la situació física, la millor que té? Perquè jo t'assegure que en qualsevol altre moment haguera tirat, Falta de Terrades una altra vegada. En atac. I han deixat a Joan metre i mig d'espai per a que tirara. En altre moment haurà tirat 3 vegades seguides, ja. Sí. Tot el test del món m'ha estranyat. Bueno, han tingut opcions de trencar el partit, però clarament l'Illicitano està fent les seues coses bé. Sí, la seva feina. Nosaltres... anem a trompicons, tot i que hem fet bona lectura ofensiva, ens falta ajustar sobretot el tir exterior de l'Illicitano, penso que és l'única cosa que no s'ha pogut fer bé. La resta, jo suposo que al passar els minuts, l'Illicitano, amb aquesta forma de jugar, perdrà efectivitat. Bueno, doncs queden exactament 31 segons per a que finalitzi el primer temps, els primers 20 minuts de temps d'este partit entre el primer Unix pel Bàsquet Gandia i el Club Bàsquet Illicitano. Recorden també amb la presència, per exemple, ahir tenen el mig, junta a la presidenta Mònica Nogueroles, que està l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, ahir el tenen. Just davant, damunt del logo del Unix pel Bàsquet. I 31 segons, 39-33, mira, ahí està, recolzant. Tant la regidora com l'alcalde recolzant també este partit i el club, al cap i a la fi, també més que necessari. Possessió per a l'Illicitano, 31 segons. Que llançaments, per cert, per al Club Bàsquet Illicitano. No me'n recordava, estava pensant... Era la falta de Terrades. Sí, la falta de Terrades. Ha sigut assenyalada després del tir, per tant, sí que dona peu a que siga falta de tir. No així quan la possessió és encara en poder de l'equip infractor. Álvaro Espinosa, que falla el primer llançament. Álvaro Espinosa, que no encerta aquest primer llançament. Veurem el segon, 31-3. Quedaran un mínim de 2 possessions. Efectivament. Segon llançament, que tampoc való per a Vera. I falta en el rebot. O seran 2 tirs. Falta de Nyong. Era prou innecessària, perquè ja el tenia controlat Vera. Jo crec que sí. No sé per què ha clavat la mà. Nyong. Vera diu, vaig a tirar. No li ho heu notat en la cara? Diu, vale.
Pues va. Posibilitat de 2-3. Jo crec que el propi Vera s'ha sorprès del que tu has mencionat, sí. Nacho. De la innecessària falta de Niang i s'ha quedat aixina com, i per què m'ha fet això? Exacte. És prou probable. Doncs pues llançarà dos llançaments. Continuem, com a mínim, amb dues posicions més. Una vegada llancen dos tirs de Alejandro Vera. I podríem aprofitar per a preguntar-li a Manel, parlant-li de tu, no de vostè, bueno, què li està semblant estos primers 20 minuts, esta primera meitat de partit? Jo penso que és... que tot lo igualat que està i no hi ha, per mi no hi ha color. Jo crec que és un partit que té que guanyar el Gandia per molta diferència i el temps ho durà. Vull dir, l'equip licità pot aguantar el que pot aguantar el seu físic. Físic és que és el que està mantenint la velocitat i tot, arriba un moment que desapareix i llavors té que sortir pues, bueno, la qualitat i sobretot l'alçada de l'equip del Gandia. Bueno, doncs, amb molt de criteri, com no pot ser d'altra forma, Manel Bosch, millor jugador europeu d'Europa de l'any 74 júnior. No em cansaré de repetir-ho, m'encanta. Internacional de Sergio Espanyola, també. Això no ho hem dit. I amic de César Banyuls. No, a mi, conegut, no? Conegut. No vull ser a mi de uno que li lleva la copa al Barça. Molt bé, Tessar. Però l'altre va ser... L'altre l'hem guanyat amb el Madrid, eh? L'altre va ser contra el Madrid. L'altre estava sent la penya, que és el primer equip. L'altre... No, ahir... Això el compensa. Anem a dir-te una per l'altra, no? Una que li lleves al Barça, però una que li lleves al Madrid. Exacte. Per això està perdonat. Farem un sopar i ho parlarem. Bueno, doncs estem en Tesmart, queden 8 segons. Possessió per aquí, perquè estava parlant amb Manel i m'ha perdut. Però Gandia. Ha sigut una canasta ara de Niang, si no recorde mal. Una penetració normal i ja està, me l'han menjat. Bueno, necessitem que aquestes persones, aquestes cares que veuen ahir a la seva bandera, que s'animen un poquet. Paco Vives. Paco Vives. Paco Vives és pare. L'important no sé, l'important és Jordi Vives, que està ahí, que és un campió d'Espanya en la selecció valenciana, en el campió d'Espanya infantil. Jordi Vives, que el tenim així. Categoria infantil, era? Categoria infantil. És un campió d'Espanya. I el germà que està en el primer equip, Adrià Vives. Doncs sí, necessitem que Paco Vives s'anime un poquet. Perquè estan ahí, ja no ell en concret, sinó en general la grada. Està gelada. Sí, necessitem que... Perdona, i els teus amics, els bigotets? Doncs jo no sé què passa avui amb ells, perquè estan... Estan, però no estan molt... Sols s'han alçat per a clavar-se en els àrbitres. Joan Hernández, ràpidament, Javi Soler, per acabar el temps, Ferro i Fara. Es queda més de 41-35. La primera meitat, 41-35, i ara durant el descans... Hi haurà partit de categories inferiors del Units pel Bàsquet Gandia per animar també un poquet l'ambient de la gent que es queda i que estiga per ací. Nosaltres, si es sembla bé, anem a descansar, anem a beure un poquet d'aigua, algo calentet que fa un fretorro impressionant, i tornem res en uns minuts, quan estiga a punt de començar la segona meitat. Fins ara! Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con dos salas de espera, cuatro gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo.
Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas, cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías, número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo. Seguimos en el pabellón municipal del Poliesportivo de Gandía. Acaba de comenzar este tercer cuart, esta segunda mitad del partit entre el Units pel Bàsquet Gandia i el Club Bàsquet Illicitano, recorden, 41-35 a favor del conjunt gandià, que ha arribat a estar més 14, si no recorde mal. Més 12 o més 14, no estic segur. 12 segur. I que ara mateix està, bueno, més 8. Amb els 2 punts que acaba d'anotar Alejandro Vera. Baló per al Illicitano, baló per a Juan González. Juan González. Jugant ràpidament amb Dani Núñez, però ha perdut. Més 12, 34-22. Més 12, no? 43-35. Anota de 3 el Units pel Bàsquet Gandia, 46-35. Baló per a Illicitano. Pablo Gómez, Pablo Gómez. Amb el número 15, amb Malik Kamal, que ho intentava de 3, però que no notes. Javi Soler, ràpidament. Amb Joan Hernández, que ara sí que ho intenta de 3. Necessitàvem com l'aigua, necessitàvem com respirar este triple que acaba d'anotar Joan Hernández, el base i capità de l'Units pel Bàsquet Gandia. Ahí tenen repetida la situació. Amaga el llançament. Encara se l'ha pensat un poquet, però era... Tira de 3. Bueno, espectacular el llançament de Joan Hernández. És ja més que res, ja no és per l'avantatge en el marcador, no, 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 ara, clar, sinó per la capacitat mental que li posarà això a Joan, que estiga una altra volta bé. El, quan dic que el necessitem com el respirar, sí, em refereix que això, a aquesta confiança que té Joan en qualsevol partit i que semblava que havia perdut lleugerament, sí, però que hem vist que no. Per cert, per cert, t'has de comprar un cotxe, Nacho? Ara mateix no. Però si te dic si que tens un grandíssim mirar, preu... Uf, que anara, sí que m'ho pensaria. Nissan Almenar, si és que no n'hi ha millors preus. Ahí. I amb un Nissan, una marca de renom... Està bé, sí, sí. Saps? Pues és que te'n vas allí i Nissan Almenar, al igual que Vitaldent Gandia, que sempre està tota la temporada amb nosaltres, si no ens podem oblidar d'ells, perquè és gràcies a ells, perquè estem també així, per empreses com Vitaldent, que està al Passeig de les Germanies número 45 a Gandia i que, bueno, pues ens trau un somriure completament a tots i damunt un somriure ben blanc, que és molt important. Bueno, ja estem en la màxima, no? No dèiem sí, dels 12 sí. punts i això és 34-22, que era la màxima, sí, ara estem en més 14. Un una eixida de 8-0 amb 2 triples. Sí, sí, a mi sí molt bueno, bé. Pues, al final és el tercer període, efectivament, torna a ser el talismán d'este Units pel Bàsquet Gandia. Ja ho va ser en el tinent, sí, jo crec que sí, de Juan González. Juan. I no parava, no parava. Ahí ho intentava, el rebot per aquí, qui se l'acaba quedant. Se planja. Podria haver alguna falta. Estaven els braços enganxats, jo l'he vist. Sí. Estava Olu... Sincerament no sabria dir-te molt bé de qui seria la falta, perquè estaven els dos... Mira, mira la repetició, a veure, clar. Hi ha un colze ahí en la cara de Fortuit. Sí, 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 clar. De Olu en la cara de Vera. Vera també es refà, intenta... Bueno, què veus? Veus algo? Jo, a veure, és un fortó fortuït, jo penso sí, que no sí, ha hagut sí. res. No, no res. Si l'haver arrossegat enganxant-lo és diferent, sí, però estaven lluitant pel rebot. Sí, sí, sí.
per a mi ha sigut un... Intencionalitat, evidentment, jo crec que és no, no ha sigut que no ha hagut. Bueno, Javi Soler. Soler, amb qui? Amb Vera, que se'n va fins a la zona exterior per a fer la internada a l'interior. S'ha esbarat, sí. I a veure... No, i mira no, precisament qui és el que se'n va corregents a veure com està. Precisament el que s'havia xocat fa un moment, Destiny Olu, s'ha anat ràpidament a veure a preguntar com estava, eh? Fixa't, claro. És el primer, eh? Baló per a l'Illicitano, baló per a Pablo Gómez. Pablo Gómez jugant també amb Dani Núñez. Núñez, que té per davant a Malik Kamal, que jugava amb Dani, perdó. És complicat, sí, eh? Juan González. Sí, sí. Juan, sí, ho havia dit bé, perdó. De dos, és però... Han donat de dos, però és que ja no sé diversos de cine. I Liam, refent, deixa més dos, també, de nou. Baló per a Pablo Gómez. Ha hagut una maneta per allà enmig. Serà dos tirs? No, fons. Home, jo crec que no, fons, no? Fons. S'ha esperat un poquet a veure si era acció continuada, però això estava jo mirant. I ahí tenen un dels jugadors de l'Illicitano, un dels jugadors més importants, Juan González. Hem parlat prou sobre ell. És Pablo Gómez combinant amb qui? Amb Malik amb Pablo. Té a Dani per davant, també a Juan González. Finalitza en González, que llança de dos. Ferro i fora, el rebot acaba en les mans d'Unai Zamora, a pesar de que Dani Muñoz havia intentat palmejar aquest baló. És Joan Hernández. Que té per cada banda una Javi Soler, la Tornet Zamora decideix per Soler, que combina amb Vera, que amagava el llançament des de fora, finalment s'interna i el baló acaba no ha sigut en una... el ferro. Veiem un Vera un poc desesperat per anotar. No ha sigut la millor opció venint de la línia 6-75, buscat amb un revés en moviment lateral, molt forçada l'acció, no? Pensa que ho ha de fer més senzill, acotar un poc més els seus moviments per darrere la cistella i buscant el cor de la zona. Bueno, anem a veure si Vera és capaç d'entrar en bagatge ofensiu. Baló per a Pablo Gómez, que combina amb Juan González, que sabem de la qualitat que té este jugador. Finalment seran dos tirs. És el jugador amb més capacitat de desestabilitzar la defensa. Ara mateix està jugant també en què van a eixir-li, a tapar-li els tirs, i clar, ha fet, després de la cinta, ha pogut penetrar i treure la falta. Pues seran llançaments per a Juan. El primer que entra sense problemes. Veurem el segon, 51-40, més 11 per al primer i Units pel Bàsquet Gandia. Segon llançament, que entra també, possessió per a l'Units pel Bàsquet. Ahí tenen a Joan Hernández. Joan pujant l'esfèric amb Liam McGirk, posicionant-se dins de la zona. És moment de Joan Hernández de nou, que alça el cap, que pensa quina és la jugada més intel·ligent per a la situació que té ara mateix per davant. Llançament de 3. I entra! Joan Hernández, anotant, sense problemes i amb la confiança pròpia d'un director d'orquestra que ens porta fins al més alt sempre que està en condicions. Joan Hernández, que torna a sumar un més 3 al marcador de l'Units pel Bàsquet Gandia. Intentava el revulsiu Pablo Gómez sense aconseguir-ho. Liam Marguir, quina assistència per darrere. Jugada combinada amb els tres. Ojo el que acabem de viure ara mateix al pavelló municipal. Javi Soler fent una jugada de Glover Trotter per darrere de l'esquena per a finalitzar amb el més tres i assegurar-se sense lloc a dubte que esta serà la jugada de la setmana en el Twitter i en les xarxes de l'Units pel Bàsquet. Ja tenia un all, una bona opció de tir, sí, però has decidit fer l'extra pas, que s'anomena, per trobar a un Javi Soler que està molt en ratxa, que està, ja veiem, que en capacitat de fer fins i tot malabars. I, bueno, ara mateix estem en crec que en 5 triples de 9. No en tira molt, però l'efectivitat és molt alta. Per què? Pues perquè el Illicitano es tanca molt, i al tancar-se, no és que nosaltres siguem un equip de grans llançadors, però sí, soles pugem molt la nostra efectivitat, i això és el que estem veient.
Balón que se va per la línia de fons i que recuperarà, per tant, del Club Bàsquet Il·licitano. Marca jugada Alejandro Mesa des de la banda. Balón per al Il·licitano. Ràpidament estava Unai Zamora per a trencar ixe saque. Un segonet menys. On hi ha això. I baló de nou per al Il·licitano. Està consultant algo a la taula? Sí, antes ja també s'havien parat un moment. Estan ahí, està ahí l'àrbit de taula explicant-li també, el jutge de taula explicant-li també què és el que ha passat. I bueno, sembla que aquesta segona part també s'anima un poquet més el pavelló, no? Jo crec que si ja estan els teus amics, els barbuts, perdó, els bigotets. Els bigotuts. Ja pareix que sigui això un poc entre Grècia i Turquia. Tu i jo, Marc, també som barbuts, saps? Sí, sí, estem. Ara sou tots barbuts. Mira, mira, estan saludant, ells saben que estan així. Una salutació per a ells, també. Els agrada més que l'arròs caldós. Normal. Normal. És que he de dir-te que des d'allí els partits es veuen diferents també, eh? I des d'ací també. No, i des d'ací també, evidentment. Sempre diferents. Sí, és prou diferent. Nosaltres, jo recorde... Bueno, és que ja estem en el jo recorde. Bueno, va. No, recorda, va, recorda, un moment. No, no, tenim una penya, estic parlant de l'any 86-87, quan eren els dos clubs, tenim una penya que es deia la Butxeria Verda. Nosaltres el nou bàsquet estava de verd. I bogeria, pues ja sabeu tot el que vol dir, no? Estàvem sí, sí. com un sencerro i mos ho passàvem bomba. Bueno, un poc rotllo els bigotets, però més joves encara. Més joves. Però més joves encara. Sí. Seria una penya, per tant, de xiquets de 15-20 anys, vull que entendre, no? 15, 16, 18, anys. Sí, sí. Anàvem allà al pavelló dels esports, que ara avui en dia és una cotxera. Sí. Ara són garaixos. Bueno, pues ahí está, Jesús Calero reclamant-li a l'àrbit alguna de les situacions que acaben de viure. El canvi ahí, ese seguiment de Liam McGeer que en la càmera de Telesafor. Bon partit, el que està fent Liam. Està fent una bona temporada en general, jo crec, de Liam. Sí. Pensa que l'any passat va tindre molts problemes físics, sí. Va tindre que parar. No es va agafar en ningú moment. I, bueno, este any està tenint continuïtat. Està Requena. Requena de 3! No. Ferro i fora, valor per a Calero. Un Requena que... Oh, Requena, que bé. Que ve de fer una bona sessió de partits, però el darrer partit i este no està tan fi en punteria i en cert de cara... Ha baixat un poc, sí. Sí, sí, però bueno, és el que però diuen, està... no? Apareix Javi Soler, si no apareix Veda, si no apareix ara Joan Hernández, que ja està més recuperat. Crec que va Unai fer... és sempre incombustible. Està. Crec que Requena va fer 6 partits seguits amb 10 punts o més. Fins al d'abans d'on tinguem, fins a l'Ucentum. Sí, portava una ratxa que, bueno, que era immaculada i la passada setmana ja es va quedar, crec que en 3 punts, no sé si... Una notació molt baixa. Per cert, que no en tinguem tan enfadats amb tu, César. Ah, perfecte. Bueno, i amb mi també. Demane disculpes si els fessin alguna cosa. Perquè vam dir que Galvis estava fora de forma, que era molt bo, però no, que estava molt fora de forma. Ja no recordes. Veure, no recordo haver-ho dit. Sí, però... sí, ho van dir. Bueno, van dir, sí, que l'aparència física era una, sí. Però a mi em va encantar Galvis. No, de jugar, clar, és que de per fet, això m'estranya que estiguin enfadats i van parlar també molt bé. No, de fet, el meu fill i jo sempre diguem, uf, aquí hi ha que parlar Galvis. Curiosament no va fer un gran partit, però el seu equip a demostrar que en casa és un equip a tindre en compte. Deien que havien guanyat tots els partits, però perquè no havien anat els equips forts, ja va anar el Proinveni i va guanyar molt ajustadament. Bueno, ahí está Javi Soler, que amagava el llançament des de fora. Finalment serà un Nike que en porta dos, i amb este, pues dos. Dos. Va l'òpera Soler. Veure, les matemàtiques van ser. No fallen, no? Bueno, i ara que estem recordant... En aquesta època, és que això és surrealista. Ore. Teníem la Butxeria Verda, la gent jove, i n'hi havia una altra penya que es deia Penya El Got. El Got. Estaven pegats al bar i portaven un taüt de madera. Fet per ells, un seria fuster, un era pintor, l'altre fuster, i no te pots ni imaginar la que armaven ara. Eren bueno, uns cracs de l'època. Ja eren graners. Però perquè... Perquè el penses que la penya del Bigotet està situada on està situada? No, ja m'imagino. Facil més prompte, És el que està més prop del bar, clar. Que sapigueu que els precursors van ser la penya El Got.
El Pírcing del Got, i que té un gran nom. Sí, sí, no, no, i portaven un taüt, eh? I, en senyal de què? Si no, pa, jo, pues jo crec que li diuen a l'àrbitre, ahir anirà així dins, aniré. Jo què sé, que estàvem molt arriscats. Soler. Uf. Soler, que intentava combinar amb Vera, però que estava Destiny Olu. Mare meva, que bé s'ha refet, eh? Increïble. Que bé s'ha refet per a passar-li a Requena i Requena anotar aquest més dos. I màxima, no? Més 18. Sí. Sí. Més 18. Bueno, no està mal feta aquesta falta. No està mal feta. I la premia Alejandro Mesa des de la banqueta perquè estem pujant línies sí, i Xara ja té, ho hem d'acusar, els minuts perquè tenen una rotació més curta i perquè també és un equip que està buidant-se molt, tractant de tapar interiorment que la pilota no arribi. I bueno, ara és el moment de trencar el partit completament. Pues eixe més 18, com me diu, és moment, és, pot ser senyal de que el lluminós s'allargue fins a veurem quin moment, veurem quina diferència. També pot ser moment de que el il·licitano remunte, però sembla que per ara no, que bé ha estat Alejandro Requena, no, per pues, estar ben atent. Igual se'n va dels punts, no dient que no. Està ben dient lo dels punts, volia clavar, volia clavar. En esta vida, ja sabeu que parlar, lo últim. Molt bé la defensa. Molt bé, Vera, eh? Estem pujant molt. I ara no era un triple de Requena, claro, per portar-me la raó. Per donar-me la raó. Estava un aibai ja. No, ara insistirà, insistirà. He estat a punt d'insistir, efectivament. És mal passe, és mal passe. Sí, jo crec que haguera sigut més intel·ligent aquest joc exterior. Jo voldria saber el que acaba de fer Unai Zamora. Jo estava mirant-lo i no l'entenia tampoc. Ho expliques tu, César? Sí, sí, no, pues ha perdut el passe. Bueno, la veritat és que el passe de Jovi no era bo. I ahí s'ha quedat pues fent flexió. Fent dos o tres flexions. Ja, sí. No sé si... Madre Unai. Sí, sí, ja està. I és que no, ja... És que no hi ha paraules. No m'he donat compte, sincerament, de la reacció de Mesa. Te caus allí, però... te quedes en terra, fas un Superman pues i te sí. quedes fent flexions. Bueno, això per Unai no és res. No, claro. No. Unai te'n fa 50 en un segon. Vull dir, això no és un problema, però... Mira, bueno... L'esquena que té, ara en primera plana que la tenim. Hi caben dos sacs de porra, un en cada costat. Bueno, llançarà Malik Kamal, que porta en la samarreta el nom d'Òscar. Sí. Es dirà Òscar Malik? Pot ser? Ho sabeu? No. No, no ho sabem. Si estiguera Pau Fuster Asimus, sí, ho diria sí, segur. Pau el diria hasta lo que, la música que escolta. Sí, sí. Bueno, és Joan Hernández, que puja l'esfèric, que tenim per davant l'esquena també d'Unai Zamora, precisament és ell el que recupera el baló. Fixa tu en dos colps de muscle, com es posiciona baix de l'aro, i finalitza amb una recuperació i una falta. Ara mateix hem vist una acció on el mateix Unai agafa el seu propi rebot, això... El dona una mostra de la feblesa de l'equip il·licità en aquest aspecte, no? Sí. Torno a insistir que me pareix que juga les seues bases totalment, però clar, això, com també comentava Manel, és qüestió de temps, no? De que el partit vagi passant i que les forces van minvant, i ahí és on està ara mateix el proveïment, i trencant el partit, allà, pujant files, pressionant, perquè sap que el rival és... Ara mateix un equip, no a la deriva, però sí amb una baixada física important. Bueno, sembla que ha hagut aquest xoc entre Borja Soriano i Juan González. Jo no sé si... Li han pitat falta a Borja, no? No, ah, vale. No, perquè serien tirs. Ah, efectivament, clar, que el primer està en bonus. Cert, bueno, Pablo Gómez. Se n'ha anat una allà a descansar, un ratet. Llançava de 3, Òscar Malik Kamal. De nou jugant amb... Niang amb Malik. Malik, que ho intenta. Eixa ajuda que ara fa Jovi ha de fer-la per dalt. Perquè si no, clar, l'única forma que tens de parar-lo és fent falta. Un hobby que, bueno, hem de dir, anem a veure, com jo sé que escolten els partits i es veuen, sí.
Vaig a tirar les orelles. Missatge, eh? Sí, vaig a mirar el missatge. M'agradaria veure-lo... Mensaje para Jovi Merenza. M'agradaria veure-lo amb una altra actitud més física, perquè ell és un jugador amb molta capacitat física, de lo que estic veient-lo en aquest últim terç de la temporada o meitat. Considere que no és que ha de ser un gran anotador, perquè és un jugador al qual van especialitzar massa pront, a lo millor, perquè era molt fort en la seva època d'infantil, però sí que és un jugador que considere que podria ser un bon finalitzador de contraatac. Mira, hi va. Ara. És que estava escoltant, César. Estava escoltant ja. I jo per què parlo? Portarà algun auricular que li xiulen. Jo crec que sí. Bueno, la qüestió és que aquestes coses que acaba de fer pot fer-ho moltes més voltes perquè és ràpid i és fort. Però, bueno, un poc conservador amb aquesta postura de ser correcte en defensa i poca cosa més. Jo recordo un partit de la temporada passada on va anotar 6 triples. Sí, sí. Quin passe, tuya, mia, mia, tuya, per a que finalitzi Requena i sume un més 3 per a posar el 67-45 més 22 en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, per alçar a la penya i per a inclús silenciar a César Banyuls. No, m'agrada que ens silencien perquè això vol dir que van fent les coses que pensem que podem fer, no? Exacte. I en el cas de Hobby, amb carinyo, doncs aquesta apreciació o punt de vista meu, que tampoc... Sí que és de veres que Hobby l'any passat va fer una temporada brutal. Entonces, mantindre el nivell de l'any passat no és fàcil. Tampoc pensi que fer una temporada brutal. Va fer una temporada correcta. Jo considero que Hobby encara podria donar més. És una qüestió mental, és una qüestió de que ell, en la seva etapa de València, potser ha sigut un jugador on ha tingut un rol molt específic. Recordeu que Hobby va ser mobilitzat per Madrid en la Copa del Rei, en la minicopa, i era un dels jugadors més forts d'Espanya. El que passa és que, bueno, després no va tindre el recorregut a l'alça i, bueno, es va quedar, però inclús tècnicament considero que és un jugador més que correcte, que pot finalitzar bé i que pot tirar. El que passa és que moltes voltes és una qüestió d'ambicions, de mentalitat, no sé, d'adaptar-te a lo que tens, acomodar-te. I recupera ràpidament Requena, molt ben vist, amb Hobby, Hobby amb Requena, Requena amb Hobby de nou per darrere, intentava passar-li-la, jo crec que o a Borja o a Rafa, no estic massa ben segur. I eixe contracol rapidíssim de l'Ilicitano. No sé si li haurà fet massa gràcia a Mesa. No crec. Bueno, a ningú entrenador li sol fer gràcia, això. No, bueno, ja. És Requena el que amagava el llançament de 3. De nou passe per l'esquena per a Hobby, que no insisteia. El baló per a l'Ilicitano. Cuidado. Era Malik. Ahí tenim el passe per l'esquena, jo crec, de Requena a Hobby, efectivament. No estem caigant en la delicatessa excessiva ara mateixa, no? Bueno, han hagut un parell d'accions, tres accions, que han anat buscant un poc el... Espectacle. Sí, ara se senten còmodos, sobretot perquè defensivament amb puja línies se senten que l'Ilicitano no està ja tan fort a la pista, ja no arriben amb tanta soltura a parar-los. I, bueno, és un equip jove, no?, l'Unix pel bàsquet. Sí, això sí, clar. Per tant, de quan en quan, algo de festa, pues mira. Els va bé. Es relaxa, sol passar. Bueno, anotes 2, Malik Kamal. 2 cap a dins, 36 segons per a que finalitzi el tercer quart. Valor per a Marc Rodilla, Marc Rodilla que puja a l'esfèric per davant. També un jovencíssim. I dos tirs lliures. Miguel Mora. Dos tirs lliures. I seran dos tirs lliures, molt bé. Dos està dient Requena, efectivament. I dos per a Liam, no? Sí. Sí, sí. Doble llançament per a Liam. Recorden que portem 68-49. Hem baixat dels 20, eh? Sí. I recorden també que Tavernes de la Vidigna està amb nosaltres, amb Alpesa, amb Upalet i amb un dels grans patrocinadors de l'esport de la nostra comarca, en el Club Atletisme Gandia Alpesa, amb el bàsquet, amb el futbol, Ballero també, i a més, Premi Grupo de Gandia. Poden passar-se per allí si volen.
En Tavernes. Per cert, qui és el màxim anotador del Pro Inveni? Ui. Ara mateix, sí. Qui diries que és? Ostres. Pues és Requena. Estava pensant... Requena, sí. 11 punts. I si clava Liam, li empata també a 11. Anava a dir-te, o Unai o Liam. No, havia, no anava a pensar en Requena. Moltes vegades les mates callando, eh? No tu, sinó Requena, vull dir. Sí, perquè no jo no mate. No, ja. Bueno, què ha passat? Falta en atac. Falta en atac, sí, en els bloquejos. Estava intentant ja, passar Requena, no podia, ho ha exagerat un poquit també, però sí, era falta clara. No, com deies abans, lo dels 10 punts, sí. Pues tan sols va quedar la màcula del partit d'Ontinyent. Continua en eixa ratxa. Molt bé. És la temporada de Requena, evidentment, de les que porten Gandia, sense dubte. Requena sí que ha donat un pas endavant sí, en guany. Sí, sí, sí. També ho dèiem que físicament era un altre. Sí, clar, és que... Molt millor. Jo crec que hi ha un pic ahí, Borja, sí. Que jo pense que Alejandro Mesa tallarà portant a Borja a la banqueta, no? Borja es veu que està un poc també... fora de... No, s'estan picats. No, sí, deixa del cabreig. Tècnica a Liam. Tècnica a Liam? No, a Borja, a Borja. Ah, vale. Borja, sí, Borja. Sí. Tècnica a Borja. Jo crec que anirà a la banqueta. Sí, no, no tardarà molt en Mesa en traure-lo. Perquè és la tercera i està... Seguia parlant. Sí, està picat de la vella, que diuen. I tornant al tema que parlaves de Requena, ens deia que aquest estiu ell també ha fet un canvi en la seva alimentació, en la seva preparació, i això és, com a resultat, bueno, pues com bé dius, que físicament estiga millor, bueno, estiga més àgil, més ràpid, més fort. Mira, ho comentava Manel, abans, en l'època que ell jugava, això no existia, la nutrició. Avui en dia n'hi ha a l'abast dels jugadors tanta informació i tanta capacitat de cuidar-se, de millorar, de progressar, que és que ells buiguen moltes voltes, no? Perquè realment entre menjar una cosa o l'altra, pues és que tu decidisques fer-ho, no és ninguna cosa fora de que no puga ninguna butxaca ni per falta de temps, és a dir, que és voler. I en aquest cas Requena pues, ha fet un canvi a la seva vida i no és que vaig a viure de això a lo millor, però almenys està trobant resultats en quant a que és un jugador més regular i amb més capacitat per anar-se'n dels rivals. Ha finalitzat el tercer període, 69-50. Més 19 per al Units pel Bàsquet Gandia en busca de l'onzena victòria consecutiva i marxar-se, anar-se'n, vull dir, a Molina de Segura per a disputar aquest partit que pot ser no decisiu, perquè encara quedaran prous, però sí molt important en quant a assegurar-se gran part del primer objectiu de la temporada, que és estar en la fase d'ascens. No, és possible que el partit no decidisca la lliga, no, però clar. Sí que d'alguna manera decantarà moralment cap a un o a l'altre equip les expectatives de poder ser primer. Encara tenim un matalàs de dos partits, perdent tindríem un, però el bàsquet a veure si el tindríem en contra, amb la qual ja no tindríem més opció de fallar, per exemple, a la caixa de l'Arxena, que és una eixida també molt complicada. És la següent. Per tant, es transforma ara mateix aquest partit de lliga regular en una minifinal de les, no sé, tres o quatre que li queden per jugar, si no ja dir-te totes, perquè en una lliga regular qualsevol partit es transforma en una final. Que per cert, Molina guanya contra Legastri. Doncs justament dient, ha finalitzat amb victòria i per tant la victòria avui és més necessària que mai. Per a poder arribar amb aquest avantatge. Avui ja està encarat el partit. Sí. Hem posat... És difícil que amb l'equip que té l'Illicitano, que no va tindre segons opcions, puguen remuntar de 9 punts en un quart. De tot s'ha vist en això del bàsquet. Clar, és una pregunta que vos faig moltes vegades als entrenadors. En una situació com esta, exactament, idèntica en els vostres equips, si l'heu tingut, imagina que sí, has de mantindre la intensitat en els teus jugadors i que no baixin els braços pensant-se que ja està fet. Sí, sí. No és fàcil, imagina, no? No és res fàcil, la veritat. En aquests moments, clar, tu ja creus o penses que està més o menys guanyat encarat el que estava dient César, però aquests primers minuts d'este quart són més que ficar la intensitat, el no baixar els braços en ningú moment,
perquè si s'apropen, l'altre equip també té les possibilitats i es creix en aquest moment i pot seguir. Està clar que és un avantatge gran, però no n'hi ha que baixar en ningú moment. Així és. Bueno, pues el Requena, el que té valor ara, que revilla de mà rodilla, té per davant a Rafa Llopis. Rafa Llopis és el que... En aquest aspecte afegiria jo a Nacho que des que el bàsquet va ficar els 24 segons com a temps de possessió... És més ràpid. Clar. I és més, des que van clavar els 14 després del rebot. Ara mateix les possessions, clar, sí. N'hi ha moltes més possessions i moltes més opcions de recuperar, no? Sí, sí. I això fa que el bàsquet, ara mateix, les grans diferències de 10-18 opus que abans eren molt complicades de canviar. Sobre quin any es va posar la possessió de 24? Jo no ho recordo, però ja la posició de 24 ja farà més de 20 anys. Sí, més de 20 anys. Però lo dels 14 no fa tants anys. Els 14, a lo millor, 6, 7, pot ser. Des de fa 6 o 7 anys que el bàsquet, si en els 24 ja va pegar un pas endavant en quant a ritme de joc, en els 14 ha donat un altre pas endavant. Sí. Per a donar també un poquet més d'espectacle. Sí, sí, jo penso que sí, que te fa que... Vegues remuntar diferències de 15 punts en 2 minuts, però jo ho he vist ja diverses voltes, no una ni dos, 10 voltes. És molt més fàcil remuntar diferències en el bàsquet actualment. Pues serà llançament de Liam McGirk, de 9. 9-0-8 per a que finalitzi este partit, 69-50, més 10 per a l'Units pel bàsquet, i llança Liam per a intentar posar el més 20 i l'aconsegueix. Primer llançament cap a dins de Liam McGirk. Veurem què passa amb el segon. Ben atents, ahí estan Álvaro Espinosa i Borja Soriano, que han tingut abans sus más y sus menos. I 21. I 21 en el lluminós, més 21 en el lluminós. Este és Pablo Gómez. Pablo Gómez per davant amb Marrodilla que... El problema que té el licitano per a remuntar aquesta diferència és el que comentàvem. Ells no van a tindre segons opcions perquè... No tenen opció de rebotejar. I després, que clar, que els jugadors seus ja han arribat a un punt físic de molt de desgast. Recupera Requena, després d'eixe tapó, semblava. Que bé està Requena. Molt bé Requena, per a que Rafa Llopis finalitza amb qualitat. Posant el més 23, 73-50, 73-50. És ara l'il·licitano, Álvaro Espinosa. Que no aconseguia ni pujar l'esfèric. Moltes faltes avui en el partit, sí, eh? No? Sí, sí. Dir-te. S'ha fet molt llarg per el tema de que han hagut... Quina hora és? Són les 9 i 5 ara mateix. Sí, el partit va fer-se llarguíssim, però és que, clar, han hagut moltes faltes, moltes. I tirs lliures, no sé, una animalada. Ara anirem a les estadístiques, però jo penso que els partits que més tirs lliures l'haurem llançat. Perquè pràcticament, o sense el pràcticament, en tots els quarts hi ha hagut bonus, però dels dos equips. Jo crec que en tots. Crec que sí, sí. Perdó. Bueno, pues ahí está Alejandro Requena. Portem 25 tirs lliures llançats. No sé què és. Sí que són, sí. Sí que se n'han tirat. És Liam. Per 10 del contrari, és a dir, és un total de 42. Això sumat en temps és molt... Ui! I estava quasi dalt. Intentava Rafa, no era més fàcil. Sí, ja estaves ahí llançant. Acabar-la ja, quasi, sí. Estava buscant el passe a Borja, però... Destiny Olu. Ni se l'esperava ell. Entre faltes i tècniques, 36. Ostres. Bueno, llança, Requena de 3. No encerta i való per aquí ràpidament la garra Destiny Olu. S'equivoca en el passe, Marc Rodilla amb Borja. També s'equivoca. Errar darrere errara per a que Malik... Kamal anote a plaer en una contra de la que es queixa, sense dubte, Alejandro Mesa. Estava recriminant la jugada ràpidament. Era un 2-1 claríssim, jo crec. I tècnica a Requena per queixar-se. Sí, en sèrio? Que li han pegat. Li han pegat. Però que li han pegat clarament. Sí, però és que els àrbitres moltes voltes això no ho entenen. Saben que has comès una errada. Tampoc ha fet una cosa exagerada. Mireu davant de l'àrbitre el calbó que s'endú. Mira el calbó, mira. Pom! Li apega molt bé i fort.
I es queixa d'això i encara li piden tècnica. És que no té sentit. No, a veure, ell ha fet la protesta, però sí. L'àrbitre de ser conscient... Bueno, és que no ho han vist, no ho han vist, evidentment. Està clar, però tampoc, també has de tindre una sensibilitat en aquests moments. Exactament, que és el que jo recrimine moltes voltes als àrbitres. Mira, a més està, pues igual que nosaltres, diu, li han pegat en el cap, queixa d'un colp i damunt li piden una tècnica. Bueno, pues és el que hi ha. Una més. Bueno, és un error greu de l'àrbitre perquè està davant d'ella. Sí. Davant d'ella, per tant, bueno. I enfadats, evidentment, en el pavelló amb els jutges d'este partit. Això també, perquè aquests partits després es veuen, no? Els comitès arbitrals. Clar. El comitè tècnic arbitral veu. És un error que no pot fer un àrbitre ja de categoria nacional. Ahí está. Jesús Calero, combinant amb Dani Núñez, ho intentava ell mateix. De la mateixa ràbia li pegava aquesta patada al protector. Per cert, que ens explicaven que ha d'haver una distància mínima, no?, entre la base de la canasta i els protectors. Es diuen corredors de seguretat, no? Tinc entès. A mi me pilles en fora de xoc totalment. Jo tampoc ho sabia. No? Diu... Bueno, pues no sé qui m'ho va explicar, de la importància d'aquest espai que es deixa entre la canasta i els protectors, no?, i els acolxats. Se li diu això, passillo de seguretat, corredor de seguretat, si que espera si algun jugador en carrera... Però això pot passar en tanques dures, això són d'esponja, vull dir. Clar. Això li faria més bé posar les tanques que no posar-les. Bueno, així tenim molt propet així un comissari d'Eurolliga, que potser ens pot explicar... Ens pot explicar, Pau, anava a dir. Raül, arrima't un poquet. Passa-li el micro un segon. Raül, és comissari d'Eurolliga, ojito. Sí. Explícanos esta situación. Comissario, cerca. Señor comissario. Esto es muy sencillo. Estos son las líneas de protección que se tienen a los jugadores, que nosotros, no solo en Euroliga, también en ACB, lo que hacemos es separar todo tipo de esponjas o material para que el jugador, cuando viene en carrera, siempre pensando en la protección del propio jugador, nunca se golpee. Por eso son las líneas de escape. Si os dais cuenta, en ACB o en Euroliga, el único que puede estar en esa zona más pegado por protocolo es el único que puede estar, ese es el cámara. Entonces, siempre que viene un jugador en carrera, siempre que un jugador se le empuja, siempre que viene un salto, siempre se piensa en la protección del propio jugador que está en pista, y por eso se dejan estas líneas de escape, tanto en ataque como en defensa, ¿no? Palabra de comisario. Bueno, ¿Y cuántas cámaras han minchado un jugador? ¿Y cuántas cámaras se han comido alguna? No solo en Euroliga, sino también en ACB. Sí, ¿no? Sí, sí, sí. Entonces, bueno, esto siempre es en pro de la seguridad de los jugadores. Pues muchísimas gracias, Raúl. Que igual te pone un tuit que te explica la normativa de seguridad de Euroliga. Gracias. Bueno, pues seguim, 75-55, recuperava amb excessiva senzillesa i reclam per part de l'afició d'Estiniolo per anotar i baixar de nou dels 20. Els 20 una altra vegada. I estem en 18. Se'n va Raül a ficar... A posar precisament... Estava explicant tot, té que ficar-ho bé, que si no... Bueno, recorden, no vull ser pesat, però és que tenen una oportunitat de veres en el carrer Alfaro. És que és un carrer molt xulo. No sé si heu passat alguna vegada per allà. Imagina que sí, perquè està pel centre. Moltes, proper de la Renfe. Efectivament, molt bé. I té un restaurant hindú per aquesta zona. Doncs mira, molt proper del restaurant hindú, tenen una promoció de vivendes i d'àtics a partir de 99.000 euros. I... Qui ha fet aquesta promoció? Doncs les construccions Grupo Collado, que, bueno, tens tres habitacions, dos banys, més de 100 metres quadrats, bueno, una autèntica passada, i que si t'apeteix anar a veure-los, el que has de fer és cridar al 962057549, t'agafaran el telèfon molt amablement i t'acompanyaran a veure un d'estos pisos. Estic segur que si vas, amb aquest preu, te'l quedes. Jo... El que avisa no és traïdor. Després diran, és que m'ha quedat sense piso. A veure, cridant, que jo et vaig avisar. Tindré que anar a veure. Ahí estamos. Bueno, baló per a l'Unis pel bàsquet. Marc Rodilla. Ja ha donat minuts, també, als menys habituals. No crec que tarde molt, també, en entrar ara Adrià Vives. L'ha vist fa un moment escalfar, també. Sí, escalfant. I estan a 18, ara mateix, una altra vegada. És Jovi Jovianliam.
Ian McGeer, que té a Olu per davant, combina amb Terrades, que avui ha jugat menys que altres partits, jo crec, no? Parli ara de memòria, però Terrades sí, ha jugat menys avui. Anem a veure si consideren que n'hi ha control o no, perquè jo considero que hi ha hagut control. Amb el dribble dirigit no li donen dos segons soles, Dos segons, sí. El control es considera quan agafes 14, la pilota, però en aquest cas, jo per a mi és un control dirigit del bot. Sí. Si no serien, no serien 14, serien 24 de nou. Que... Clar. Jo pensé que 14, perquè no ha passat a camp defensiu. Exacte, sí, 14. Tota la raó. Jesús en Juan. La dupla de les Jotes i l'Istitana. Juan de dos des de la zona exterior de... En la cancha, en ataque. Es curioso, hem parlat de que no n'havien de tenir segons opcions. Els tres últims atacs, sí, el licitano... Sí, ojo, que el rellotge està parat, des de ja fa rato. Sí, 5:59. Sí, està parat. Sí, és de veres. No s'ha donat ningú compte, com? No. Ara li ho estan dient, m'imagina. O no? No... Pues... Però ja des de l'atac del licitano que ja estava, Quarta, de Terrades, no? Ningú ha dit completament res. No. Pues estrany. Estranya esta situació. Ara li ho està dient Manu. A la ja, taula. Ja està en marxa. Ja està. Ara sí, bueno. Bueno, són 10 segonets. Extra. Ja hauria d'haver, sí. Ho juguem 40 en 10. I ja estem en bonus, ja 150. Sí, sí. Otra vez. Llança de fora per a no anotar, per a quedar-se en el ferro del aro de la cistella del pabelló. És Marc Rodilla i el tenen en primer plano amb Borja Soriano. Borja Soriano que té per davant a Liam. I efectivament és falta de Malik Kamal, que és el màxim encistellador del Lilicitano. Ja crec que està en 15 punts. I dels nostres com estem? 13-13. Requena i Liam, no? I ara mateix els dos equips ja en bonus. Dos en bonus ja una altra vegada. Ui! Sí, ha tirat les cames, patrà una altra volta. A veure si ara s'organitza millor. Valor ara sí, efectivament, per a Marc Rodilla, ràpidament cap a dins. I falta. I dos tirs. I dos llançaments. Perquè com ha entrat en bonus en l'anterior, doble llançament que tirarà Marc Rodilla, que... Parle de memòria, però crec que seria la primera cistella del partit. No, crec que no ha notat. No ha notat, no? Crec que no. Pues seria la primera, si anota, Marc Rodilla, fill del mític, d'un dels millors jugadors de la història del València Bàsquet. Base, també, no? Si no recordo mal. Nacho Rodilla. El meu tocallo. Així és. En el món del bàsquet és conegut com a Fula. Fula. Una explicació que conegam. Ah, això li ve de menú, suposo. Mira, sí, Isma Cantó igual la sap, que és d'allí de Lliri, igual que ell. Sí, clar. Li ho preguntaré a ell, a veure si ell la sap. Pues ahí está, Jesús Calero. Calero pujant l'esfèric, pujant amb Dani Núñez. Dani Núñez. Que jugava amb Malik, que ho intentava. Podria haver una falta de Liam, però no l'han pitada. És valor per a Marc. Marca amb Jovi. Jovi... Sí, jo crec que ha sigut prou clar, Bon sospit. Ese... No va dir-te. Moltes vegades... Així molt bé. És que t'ha pillat amb un silenci sepulcral. I eixe sospir... Ha sigut furtat. No, no. Sí, sí. No era postureo. No. La veritat és que no. Dani Núñez, ho intenta de 3. Ferri, bala per aquí, per a Alejandro Terrades. Hi ha hagut 40 mans, oi? No va dir-te. I otra. Sí. I otra vez. I llançaran dos tirs. També prou innecessari, aquestes faltes. Perquè ja estava crec... el rebot per a ell. No vull pensar que van, quan queden encara 4:47, clar, van a començar en la dinàmica de les faltes, els llançaments, no? No crec, no deurien. Home, més tard arribaran a Elx. Sí. N'hi ha un tros, Hora i mitja. Jo he estudiat en la UMH, Jo vaig fer periodisme en Elx. En la Miguel Hernández. Miguel. Allí vas fer periodisme.
Es una ciudad bonita de decir, ¿eh? Un palmeral. Un aeroport. Muy chulo. Aeroport, molt bé, molt bé, molt bé. Mira que van lluitar, per acabar posant, i en tota la raó, perquè és terme municipal d'Elx. Alguna a la cantiana estarà dient este que diu, però és que és aixina. Ja estem una altra vegada a 20. Sí, anem a deixar el tema. Sí. Perquè si no, em diran de tot. Bueno, ahí está. El Licidado que está jugando flex, que es una rotación ofensiva en la que se ha trobat cómodo. Y ahí, una otra vegada. Més 2, 61 punts de l'Illicitano. Rodilla amb Terrades. Terrades amb qui? Jovi. Amb Jovi Merencio. Jovi Merencio, que alça, intenta fer jugada. Té a Marc Rodilla per a combinar. De nou Jovi. Jovi de 3. Y pitará una falta de, no sé si de Terrades o de Soriano. Terrades estaba diciendo, no pache que siga yo, y Soriano te con veu en les mans al cap. No se les baixa, ¿eh? Ahora. Cuarta. Cuarta de Borja. Sí. Aquí yo no sé quién ha falta pitar, la vez no aguanté. No lo ha visto, yo tampoco. Es que no aguanté. Es que com no había falta de ningún tipo, tant Terrades com Borja s'han quedat dient. A uno dels dos. Però què passa? Quins s'han pitat? Ja feia temps que no veia un arbitratge tan meticulós, no? Darrerament es queixem sempre més del contrari, no? De que deixen jugar més. En este cas, m'ho han manat a l'altre extrem. M'encanta l'adjectiu que has utilitzat. Meticulós. No. Meticulós perquè qualsevol agradit... qualsevol altra cosa. Una altra cosa. Sí. Tampoc es tracta de... Has dit meticulós. De clavar canya, no? No, clar, però... També podríem dir, agarreu el xiulet i piteu. Que també estaria... Però tampoc podries dir que és un bon arbitratge, no està sent. No, però a mi no m'han agradat. Però sobretot perquè han tingut errors de molta apreciació. Per exemple, ara la falta de requena molt clara davant de l'àrbitre no l'ha vista i algunes accions... Bueno, suposa que també són qüestions del comitè tècnic, no? Ahí tampoc anem a entrar, que no som àrbitres i moltes voltes parlem i clavem la pota. Això també, això també. Bueno, pues está conversant Alejandro Terrades, preguntant-li precisament en què consisteix eixa situació. Però bé, retornarà quan queden 4 minuts i 9 segons. Llançarà Destiny i Olu. Ahí està preparat per a intentar reduir la diferència. La redueix. I la redueix, efectivament. Porta 7 punts consecutius, eh? 7 consecutius de Destiny i Olu. Sí. I que el fred comença a passar factura, eh? També vaig a dir-vos-ho, eh? Fent-se la etxa, sí, eh? Ostres, estic congestionant-me. Balo per a Rodilla. Rodilla, que puja a l'esfèric. Ràpid, ràpid, ràpid. Molt ràpid, té a Borja Soriano. En una posició molt senzilla per anotar. I així ho ha fet. Superant ja la 80ena de punts. Calero, el manchego Calero. Amb Niang, ja no tant, el jugador que procedeix de Virgen de la Concha, de Primera Nacional. Ahí està, Liam McGeer, que amb Terrades. Terrades que alça el cap, que té a Marc Rodilla, que Rodilla ho intenta, de 3, es queda curt. Curtet, sí. Llançament curt. Bona direcció, però falta de força. Ahí està Jovi, per davant té a l'Illicità. També un llançament de 3. Molt erràtic, aquest moment del partit. S'han pegat ahí cap en boca. Bueno. Era molt trastabillat, este. Sí, sí. I així no ho ha aconseguit. Eixa falta seria antiesportiva en categories ACB Eurolliga, perquè és que es desentès de la pilota completament i va buscar el braç. I per què la diferència de criteri? Bueno, allí tenen també la capacitat de tornar-ho a mirar, de remirar, i tenen els criteris, a lo millor, també. Per això et dic que de vegades parlem, veus,
Sí, bueno, ahí. Y agarra, que parla, agarra y agarra el brazo. Es una falta antiesportiva totalmente. Lo que pasa es que a lo mejor los criterios de los comités técnicos que marquen al principio de temporada, según las categorías, pues yo no sé si incidiesen más en unas cosas que en otras. Pero ahí es una antiesportiva en toda regla. ¿Podrían venir así a por el instant replay? Podría, sí. No sé. Ahí está Calero de tres. No anotan. Continúa sumant punts el partit i continua restant minuts i segons per a que finalitzi 2:48, per a que finalitzi este partit, està el que ja podem dir ja, no? 11a victòria consecutiva del primer unionista del bàsquet d'un dia. Efectivament. Ho deia abans César. Es feia ja. Que està fent un partit llarg, eh? Més que la Quaresma. I el fred que fa, pues, sembla que siga més llarg encara. Portem prop de dos minuts, dues hores de partit. És que, clar, un me diu la Quaresma i ja dic, la gent jove dirà, la Quaresma, això què és? Home, jo crec que la Quaresma sí que se sap el que és, no? Què va, la meitat de la població no sap el que és la Quaresma. Bé, vols dir? I ahir ha aparegut una mà, però sí. I no n'hi ha hagut res, no han pitat res. És el que estava queixant-se Borja. Quan comença la Quaresma este any? Dimecres de cendra. No, això està clar. Hasta ahí està clar. Jo tinc igual. És que no sé què cau... Que comença el 10 de febrer que el 15. No sé quan és Setmana Santa. Tinc que fer el mateix. Jo tampoc ho sé, Marc. Tu eres escolapio també, César? Pur i duro. Mon pare mestre de l'escolapia. Ah, pues... Jo també soc escolapio, de dir-te. Així n'esteu tots. Així no ho ha acabat. I per ahir fa un rato, en una imatge que hem vist... Està ple. D'aquella zona hem vist un dels directors de l'Escola Pia. No sé si encara és director. Fins fa un parell d'anys ho era. Director de l'Escola Pia i tutor meu durant molts anys també. Bueno, 84-65. Aplaudeix el públic. Estan consultant-me. 22 de febrer comença la Quaresma, em diuen. Sí, perquè havia dit 18. Quan dit 18 estava provet, sí. Sí, però és que sol ser per ahir, no? Un mes. Ens informen també que anem a estar un mes sense estar amb vosaltres. Un mes. Perquè hi ha un mes... Doncs mira, anem a... Els dos partits fora, el descans... Anem a veure la part positiva, que haurà passat... Espere. A veure, que... Aquesta duresa de temperatures, perquè... El fred, ja. Mira que estem en el pavió, no vull pensar en el camp de futbol el que passarà. Uf, ja te dic jo que jo he vist el partit del Club de Futbol Gandia, ixe empat a 0, i venia cap així i no sentia les mans ni els peus. Un fred impressionant, la veritat. I això que s'ha jugat a les 4 i mitja, al principi feia solet, però després... Després quan se'n va el sol ja, a passar-ho bé. Bueno, doncs un mes, això és important, tindre-ho clar. Un mes sense bàsquet, anem a passar, en casa, eh? En casa, en casa. Ara venen dues jornades també on juga fora. I més el descans, un meset sense retransmissió en directe de bàsquet, però no sense informació de bàsquet, eh? Una cosa no lleva l'altra. Estarem ahí com sempre. Bueno, es ve el Tourmalet, que ja vam passar la primera volta amb nota, i ara és l'hora de la veritat, també de veure jugadors importants del Proinveni. D'estos dos partits que venen, Molina i Archena, guanyant uno dels dos, uno. Si és Molina, millor. Però guanyant uno dels dos, tens mitja faena feta ja. O tres quarts. Pensa que tens més del 70% de possibilitats. Sí, de quedar almenys segon mínim estaràs ahí. Clar, el problema de quedar segon és que t'has de jugar un altre partit. En un partit, però bueno. I tant Llíria com Sueca estan molt potents. Una mala. Jo sempre estic parlant de la primera posició. Sí, sí, clar. La segona posició la tindríem guanyant un dels dos al 85-90%. Tindria que passar una hecatombe per a que no estigués. Els percentatges estan molt xulos. Estan molt bé. Bueno, doncs és molt important, i és molt important que vagin en autobús a Molina. I si no, a Archena, que també van a posar autobús, vull dir, ja parlarem d'aquest tema perquè encara queda més. El Molina no tant, però Archena era un clàssic en la nostra època, estem parlant temporada 96-97, en aquesta època era un clàssic, els partits contra Archena. I que s'havia baixat, no? Sí, l'Archena, suposo que les persones que aguantaven allí el bàsquet
es van cansar i jo crec que fa uns anys ja va aparèixer un grup de gent nova, també antics jugadors d'Archena, el mateix Felipe Coello, que és un exentrenador d'ACB, també crec que jugava allí el fill. Van tornar a rellençar un poc el bàsquet a la zona d'Archena. Están revisando así un poquet el... No es que no estiguera frente a casa, estoy frente a casa del señor. Están revisando el calendario que hemos ve per davant. Y aparte de dos partidos ahora seguís fuera y el mes sense bàsquet a casa. El Turmalet. Sí. ¿Tú sabes cuándo juega contra UCAM? Pues creo que es 25 de febrero. No, no, no. No, no, es un día más importante. Un día, no, el día de falles, sí. Efectivamente, sí, el día de la cremada, 9 de març. Sí, ho sé. Però clar, en Múrcia no n'hi ha falles, així que a ells es dona igual, però... Sí, ho sé, perquè... 9 de març a les 12 del migdia. Allí tinc a Pepe Rodríguez, gran amic nostre, exentrenador de Gandia, i no tenia clar de què poguérem anar, perquè és el dia de 9. A banda de que crec que tenim partit així amb l'infantil i... Se mos complicava la visita a Múrcia. De 9 de març... Pues mira, vaig a dir-te, dos dels partits més importants en dates molt complicades. Sí. Molina, el dia de la crida, que ja saben que és un dels actes més importants de les falles, que és la setmana que ve. Però el bàsquet que té que veure les falles. No, no, escolta, no, té que veure. Calendari perquè, faller... perquè precisament la gent que sol anar als autobusos, sí. Als partits de fora... Són falleros. Són falleros, clar, per això ho dic. Però no poden deixar-se la crida un any? Home, pues bueno... No els ho digues als falleros. Això, això no, no és passar fred? Jo crec que no sé si és legal, eh? No és passar home, fred? Home, cert és que poden anar a Molina i veure-la per Telesafor, que la farem en directe. Pues mira que bé. Això sí. Bueno, queden 30 segons de partit. Jo vull que tornar a parlar en Manel Bosch. Desmort. Ja que queda poquet, 30 segons més el que ens donen de Desmort. I abans de finalitzar, volia preguntar-te... Manel, bueno, ja tenim la victòria, està segura. Al final, més reduïda del que semblava. Sí, la veritat és que... Què diguem del partit? Bé, doncs, una diferència molt gran entre el joc d'un equip i un altre. Un ho basa en tota la velocitat, l'agressivitat a dins de la defensa, i perquè no té res més, vull dir, no té alçada, no pot lluitar cap banda, vull dir, és l'únic que pot utilitzar. I el Gandia, doncs, bueno, té molt més recursos, té molta història. El que passa és que també és complicat jugar. Primer, un camp que no està ple, que no hi ha ambient. El fred, que tens que escalfar tu la gent. La gent té que reaccionar en dues o tres jugades, dues o tres triples que han hagut. La gent ha reaccionat, però li tens que donar alguna cosa més. I llavors això és el que tenen que saber els jugadors. Per si vols que t'animin, tens que donar alguna cosa. I això doncs, bueno, és el que et dona més caliu a lo que és el partit. Ara a mi m'ha agradat per la diferència que hi ha, però bueno, us ho he dit abans. Tard o d'hora tenia que ser aquesta diferència i l'avantatge. A mi em sembla curta per lo que és cada equip. No? No sé si tindrem la sort de tornar-te a veure pel pavelló en alguna altra ocasió mirant este primer Unis pel Bàsquet Gandia. Bueno, sempre que vulguin, César sap que poc... César sempre va. César està ahí. Pot cridar i... Ja t'he perdonat lo de la Copa del Rei de Saragossa perquè la del Juventut la guanyaràs al Madrid. Bueno, fa el que es pot. Sí. I primer també vull donar-vos les gràcies per haver-me deixat estar aquí amb altres. Home, no, tot el contrari. És un honor per a nosaltres tindre un jugador de la qualitat i de la història del palmarès i de la carrera que ha tingut Manel Bosch. Aixina que gràcies a tu per estar així i contant-nos també part del que ha sigut la història del nostre bàsquet. Última atac, ara. Bueno, i així s'acaba, no? Ja, 10, 20... Efectivament, finalitzem. I el millor, la victòria. Sí, és la part positiva. A veure que està arribant, que sí, que no, que sí, que no, que sí, que no... I han pitat la falta. Final. Seran dos tirs lliures quan ja està el temps acabat. Sí? Sí, sí. Això ja és surrealista. És que no faria molta falta, però bueno. És veritat, no? És que sí. Jo soc àrbitre i no la pite. Jo tampoc. Vull dir, no és preciós. Mira, que ja se'n van tots, evidentment. No es posa ningú. Què sentit té? Això no fa falta. Bueno, doncs 11a victòria consecutiva. Ja és confirmat, ja estem segurs que és 11a victòria consecutiva. Anem a per la 12a, que serà, pot ser, la setmana que ve, front al Cercomosa Molina Bàsquet. Igualaríem eixa temporada 14-15 amb el rècord de victòries consecutives en la història de l'Units pel Bàsquet.
Y primer llançament. Bueno. Terrades, que falla el primer llançament. Un 13. A pel segon. Però per què es posen els jugadors ahí? Perquè queden 3 dècimes. Has de veure si li han pujat a 3 dècimes, Berta. I es queda igual. Bueno, ja està, no? Pues nos quedem exactament igual. Guanya 87-75. El Preinveni Unit pel bàsquet Gandia. És moment, com sempre, de que els que més sabeu de bàsquet ens comenteu i ens fem esta crònica i este resum. Rapidet, i si pot ser en bona lletra. Partit on hi havia molta diferència d'alçada en el moment que en el tercer període, amb apretar línies, amb tan poquet hem fet tant, que és guanyar el partit. A partir d'ahir, pues, el partit ha entrat en una deriva d'aguantar el resultat. Fa un ambient molt gèlid avui al pavelló, jo no sé la temperatura que tindrem, però poca entrada, temperatura baixa. En definitiva, no era un partit que proposava una gran concentració, també, donar que el rival era el penúltim classificat, no? Un rival correcte, que ha utilitzat les seues virtuts, com ja hem comentat al llarg de la retransmissió, i que, en definitiva, pues, lo més important de tot és que la victòria en estos partits trampa es queda a Gandia, un suma i sigue, abans del Tourmalet, que tenim davant del Molina a l'Arxena, i bueno, això és una lluita ja recorregut, i estem en el camí de tornar a participar en una fase d'ascens, i no serà fàcil, però encarat, no, lo següent. Sí, al final ha sigut un partit d'estos de trampa, perquè són aquests partits que tens que treure sí o sí. Si tu perds aquest partidet, com és el que vam perdre, l'únic que hem perdut així, et fa tindre unes males sensacions, però, bueno, al final és una avantatge prou baixa per a el que ha sigut la diferència que estàvem parlant en el partit, tant físicament com tècnicament, però l'Illicitano ha marcat les seues pautes concretes, han jugat el seu joc i al final ha maquillat un poquet el marcador, també. És important seguir en esta dinàmica. Ara, el que estava dient César, mos toca el Tourmalet, jugar fora diversos partidets i a veure com ho traguem. I tenim allà a Marc Rodilla, amb Alejandro Mesa, que suposa que farà una valoració del que ha sigut el partit. Bueno, pues estem ja amb Alejandro Mesa, entrenador del Units pel Bàsquet Gandia. Bueno, 87-75, una victòria que parecía que podría haber sido bastante más abultada, que finalmente se ha pegado a estos 12 puntos, que aún así es bastante, y una victoria que a lo mejor no ha sido excesivamente vistosa, podríamos decir. No, nada vistosa, la verdad, pero porque casi no nos han dejado jugar al ritmo que queríamos, no el rival, que tiene que hacer su partido, sino el arbitraje. Hoy un partido que ha durado 2 horas sin ningún sentido. Entonces, cuando hemos podido correr, cuando ha habido ritmo en el partido, se ha visto la calidad que tenemos. Cuando no han querido, pues el partido se ha embarrado y, pues bueno, así ha acabado. La gota que culminaba el vaso, perdón, de la situación que estás diciendo, ha sido estos dos últimos tiros libres de Terrades, que nos hemos quedado todos un poquito diciendo, a lo mejor tampoco tiene ya excesivo sentido esto. Bueno, no, si se pone a pitar es falta a Terrades, hay que pitarla. O sea, yo creo que para una falta que nos pitan a los interiores, pues vamos a aprovecharla y que, bueno, no la hemos aprovechado porque hemos fallado, pero bueno, que vamos a alegrarnos de ello. La situación, ¿no?, de Requena ha sido una de las más llamativas, ese golpe que se ha llevado en la cabeza y que por quejarse del golpe encima se lleva una técnica. Yo no es tanto algo puntual, yo creo que es todo el partido. Es decir, en el segundo cuarto también nos habíamos ido de 12, 13 puntos y de repente nos pitan creo que 6 faltas en un minuto. En el tercer cuarto volvíamos a coger una buena renta por el ritmo y otra vez se embarra el partido, se pitan cosas un poco sin sentido, no se pitan otras cosas que son claras. Creo que ha sido lo que nos ha cortado un poco para que fuera un partido para la afición también un poco más vistoso, más alegre. Frío al final, ¿no? Es la situación, el clima, el pabellón hoy también estaba muy frío, los jugadores, la sensación de todo. Es que hoy estábamos un poquito fríos, pero no hay que olvidar que estamos en la undécima victoria consecutiva y que seguimos a tope y que ganando los próximos que nos vienen, que son los rivales más directos, la
el primer gran objetivo estaría prácticamente conseguido. Sí, a ver, nosotros teníamos un objetivo en enero, que era llegar 14-1 al segundo momento clave de la temporada, que es este mes de febrero con las visitas a Molina y Archena. Lo hemos conseguido, vamos a, pues a coger lo positivo de este partido, estudiar lo negativo para no volver a cometer esos errores y nada, afrontarlo de la mejor manera posible esas dos visitas contra rivales de arriba muy, muy duros. ¿Estás muy serio, Alejandro? Siempre soy serio. Pero hoy especialmente serio, no sé si tienes, si ha habido algo del partido, alguna situación que no te haya o algo. Ya te lo he dicho, el tema del ritmo. Yo creo que cuando nos han dejado jugar al ritmo que queremos, se ha visto un buen baloncesto, un buen equipo. Cuando no, pues hemos tenido bastantes problemas. Así que, pues eso, ha sido todo más, un poco más lento, más colapsado, todo con pocas, las ideas poco claras y se ha notado en la forma de jugar. Así, bueno, vamos a celebrar esta 11ª victoria y preparar el partido de la semana que viene contra Molina, que como digo es una de las claves más importantes. El rival que se puede batir sin ningún problema, me refiero que es posible batirle en su campo, evidentemente. Sí, ahí en su campo ya ganó Benidorm y nada, afrontarlo de la mejor manera posible. Le tenemos que tener ganas, que ha sido el único rival que nos ha podido ganar esta temporada, entonces lo prepararemos bien y yo creo que la plantilla estará con ese hambre necesaria para llevarnos la victoria a casa. Pues muchas gracias. Muchas gracias a vosotros. Bueno, pues palabras de Alejandro Mesa, entrenador del Proinveni Unich pel Bàsquet Gandia. Ha sigut un plaer una vegada més estar amb vostès, ja li ho han dit, tenim per davant pràcticament un mes sense directes de bàsquet, però estarem amb vostès en infinitat d'actes que ens venen per davant, sobretot del Montfaller i d'altres situacions que es portarem sempre a les seves cases. Un plaer, moltíssimes gràcies César Banyuls, Nacho Mañó i evidentment moltíssimes gràcies també a Manel Bosch per haver estat avui amb nosaltres en este partit, en esta victòria, 11ª victòria consecutiva del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Nosaltres ens despedim, que estem congelats de fred, anem a intentar entrar en calor i tornem, com sempre, en el proper partit, així, al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Una forta abraçada i fins a la pròxima. Hola, soy Alejandra Rodríguez, directora de Vital de Gandía, clínica de referencia en esta ciudad con más de 20 años de experiencia. Contamos con 2 salas de espera, 4 gabinetes totalmente equipados, sala de esterilización y sala de rayos X, con radiografía panorámica, teleradiografía y TAC. Nuestro cuadro clínico está compuesto por 7 odontólogos y 4 higienistas. Cada uno de ellos especializado en cada una de las áreas que tratamos en esta clínica, como son la implantología, la ortodoncia, estética dental, endodoncia y odontopediatría. Mi equipo y yo os esperamos en Paseo Germanías número 45, zona Pirámides, Gandía. Clínicas Vitaldent patrocina este directo.